está viniendo ahí en 2020. Bueno, abans de que comencem, estem mirant el ROF i són les intervencions del pressupost. El segon torn són 2 minuts. O sigui, tenim un primer torn de 10 i un segon torn de 2. Si necessiteu 3 o 4, doncs tampoc ho vaig a tallar, però bueno, perquè ho sapigueu. Vale? I jo tinc 30 i després 2 també. Vale? Bueno, bona vesprada a totes i tots. Anem a donar inici a la sessió ordinària del ple del mes de novembre, ajornada del dia 25 a la data d'avui. En el primer punt de l'ordre del dia, dictaminat en la Comissió Informativa d'Economia, Règim Interior i Personal, hi ha el dictamen d'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 24/2021 mitjançant suplement de crèdit i de crèdit extraordinari. Sí, la Comissió Informativa d'Economia, Règim Interior i Personal ha adoptat el següent acord per a elevar al ple dictamen favorable dels següents punts. Aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit mitjançant suplement de crèdit i crèdit extraordinari de la relació que s'indica a continuació. Sotmetre a informació pública el present acord d'aprovació provisional conforme a l'article 169.1 del text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals. En cas de que el termini legalment establert no es presenti cap reclamació, s'entendrà definitivament aprovat el present acord. L'estat de l'increment de despeses estan destinades a adquisició GPS i estació robòtica, equipament, homologació, instal·lacions, formació ocupacional, tancament metàl·lic bar poliesportiu, equipament de calistènia, senyalització poliesportiu i reparació d'instal·lacions esportives. Després, per suplement de crèdit, inversions en enllumenat públic i millora i modernització d'infraestructures de polígons. Tot això suposa 465.483,57 € de despeses que es finançaran a càrrec del romanent de tresoreria per a despeses generals per igual import. Bé, conforme ha llegit el senyor secretari, anem a plantejar la modificació de crèdits per valor de 465.483,57 €, que són en la seva integritat provenents del romanent de tresoreria de l'exercici 2020, val? Del 2021 encara no l'hem tancat. I on van destinats aquests diners? Doncs bé, 33.000 € és per a l'adquisició d'un GPS i una estació robòtica. Això què és? Doncs moltes vegades hem de fer treball de camp en urbanisme, cartògrafs i demés, que els hem de llogar cada vegada. Aleshores, ara tenim personal que està qualificat per a poder fer aquestes feines i el que anem a fer és adquirir el material necessari per a poder-ho fer, perquè a la llarga, doncs, aquestes licitacions que anem fent periòdicament ens les anem a estalviar. Després, hi ha 20.000 € per a la formació ocupacional per a poder adaptar les instal·lacions que tenim i homologar-les. Després hi ha 8.500 € per a ubicar una tanca que separe el poliesportiu municipal del bar, perquè sabeu que des de la terrassa del bar es pot accedir al poliesportiu, hi ha vegades que el poliesportiu està tancat i el bar està obert i aleshores doncs, no es té per què accedir des del bar. El que anem a fer és posar allí una tanca de separació. Ens anem a gastar també 39.930 € en equipament de calistènia, que este anirà, sabeu que en tenim un ja en el parc de Bernaguinovar, però este anirà ubicat dins del poliesportiu, en aquell triangle al costat de la pista d'atletisme, on ara estan les màquines estes per a gent major, que hem vist que no s'utilitzen, i per tant les anem a substituir per equipament de calistènia. També anem a invertir en el poliesportiu 3.751 € per a millorar la senyalització, d'acord, de tot el recinte. I després hi ha 260.000 € per a la reparació de pistes esportives. Així el que anem a reparar és les pistes d'esquash, fonamentalment, perquè estan molt deteriorades, i també la pavimentació de les pistes de tenis. Després anem a destinar 50.000 € per a seguir millorant l'enllumenat públic de tot el municipi, cosa que habitualment fem en els romanents, destinar 50 o 75.000 € cada any per a la millora de l'enllumenat.
I després, doncs, 50.000 euros més per a seguir, com fem cada any també, en la millora de les infraestructures dels polígons industrials. I tot això suma l'import que agafem del romanent, que són 465.400 euros. Intervencions. Júlia. Gràcies, Marta. Bona vesprada a totes i a tots. Primer que res, disculpar al company Alexis Maravilla, que treballa en València i estava en l'estació de trens des de les 5:15 i no ha pogut eixir fins fa un quart d'hora perquè li han anul·lat el tren en el que venia per arribar ara. Este punt se l'havia preparat ell i vaig a fer la intervenció que ell tenia preparada. Què diu? Parlant d'aquest punt, amb els meus companys de grup em digueren que no calia que ens ficàrem en que no se'ns ha preguntat als grups de l'oposició per qüestions en què invertir este romanent. Perquè ho diem sempre i ens fem pesats. Cosa que és de veres, ens hem quedat esperant els grups a poder participar en una cosa tan important com és invertir quasi mig milió d'euros en la nostra ciutat. Però crec que és una qüestió que cal repetir. No es costava res consultar. No passa res per acceptar alguna proposta de l'oposició. Si al final el que li aplegarà al poble és que ho van fer vostès. És a dir, que no tinguem por d'agafar les propostes dels seus companys. Recordem també que estem així representant a part dels ciutadans, igual que vostès. Un bon governant és el que sap escoltar els seus i els que no són dels seus. Tenim una oportunitat en esta modificació de crèdits per arreglar les voreres del barri del Raval. I un any més l'anem a perdre. És una de les reivindicacions que nosaltres ja vam fer el pressupost passat i que vostès van dir que vostès també estaven per la llavor d'això i que en la mesura en què pogueren ho farien. A dia d'avui, un any després, continuem sense recordar-nos del Raval. Un altre punt en el que hauria valgut la pena invertir és en la qüestió dels carrers ciclopeatonals. Cal invertir més en això i avançar en una concepció moderna de la ciutat. Però bé, no com la xapussa que s'ha fet als nous carrils bicis, que estan en boca de tots, no precisament per lo context que estan, sinó perquè s'han posat a la virulè. Quan tu veus aquests carrils, el primer que pensa és que això s'ha fet amb desgana i per poder dir que s'ha apostat per la bici, per fer un mínim de postureo i prou. Bé, nosaltres, després de dir tot això, ens abstindrem. Gràcies. Més intervencions, Isabel? Pues des del Partit Popular anem a votar a favor d'aquest dictamen. Considerem que tots i cadascuna d'aquestes inversions estan justificades i s'haurien de dur a terme. Per una banda, l'adquisició del material per el Departament d'Urbanisme fa que el departament pugui treballar amb ferramentes un poc més modernes i actuals i això els permetrà als tècnics que puguen desenvolupar un treball d'una forma més adequada i és obligació de l'Ajuntament facilitar aquest tipus d'eines. La renovació dels diferents parts del poliesportiu i la fontaneria de l'estadi eren coses que ja feia temps que veiem necessàries i ara pareix que els ha tocat el torn. M'agradaria afegir en aquest punt que no estaria mal que s'haguera tingut en compte o que es tinga en compte en futures inversions el solventar el problema que hi ha a l'entrada del poliesportiu cada vegada que plou perquè fa que el poliesportiu sigui inaccessible. Altra de les inversions que també ha estat encertada és el fet de posar el tancament metàl·lic al bar del poliesportiu, al mateix poliesportiu, ja que farà possible que el bar estigui obert els dies que el poliesportiu està tancat i puguen els treballadors del bar pues, treballar tranquil·lament sense estar patint de que algú accedisca al poliesportiu, passi alguna cosa i allí dins no n'hi hagi personal per a poder atendre el problema que pugui sorgir.
I per últim, la importància de la millora de l'enllumenament, així com la millora i modernització de les infraestructures dels polígons industrials, pues faran que empreses forasteres pues vegin en bons ulls el poder instal·lar-se en el nostre poble. Per tant, anem a votar a favor. Gràcies. Més qüestions? Borja. Sí, senyora alcaldessa, senyors regidors. Bueno, una breu intervenció per a explicar la posició de vot, que serà diferent al respecte d'algunes de les anteriors. El grup municipal Vox votarà abstenció i volíem explicar el per què ho farem. Si bé el contingut de les propostes és un contingut raonable, en part no ho és per la voluntat política de l'alcaldessa, sinó també per les limitacions que té a l'hora de destinar aquests diners. Hi ha un altre problema, i ho comentarem quan parlem dels pressupostos, i és que d'alguna manera durant aquests anys s'ha buidat de contingut el pressupost general i ens veiem obligats a fer inversions que haurien de ser de forma corrent i habitual, haurien d'estar incloses en el pressupost general, dediquem el que sobra cada un dels anys. Per tant, la nostra opció serà la de l'abstenció. Gràcies. Més intervencions? No? Mira, Júlia, postureo és anar a la comissió informativa i vindre al ple i no presentar cap esmena a aquesta modificació de crèdits i després vindré a dir que nosaltres no volem escoltar la posició. La mateixa obligació tinc jo de preguntar-vos que vosaltres de proposar. La mateixa. Això va passar per la comissió informativa de fa 15 dies i no vareu fer cap aportació. Això era pel pleno del dijous passat, ajornarem el pleno per avui 4 dies més i continueu sense fer aportacions. Nosaltres així no fem postureo, el que passa és que arriba un moment que ens cansem. L'any passat en el debat dels pressupostos ens passarem tot el rato parlant d'assessors i de jornals i del pressupost no digueu res. Entonces, claro, para acusarnos a vosotros de hacer postureo, pues es que la obligación que tenemos es la mateixa. Yo también me canse de preguntar. Yo no haguera trobat en falta en la comissió, no només esmenes per això, ja no esmenes sinó propostes, simplement que ho comenteu és suficient, perquè si algunes són viables i ens semblen bé, sense que redacteu ninguna esmena, nosaltres les incorporem sense problema, com altres vegades hem fet. Però és que tampoc heu presentat esmenes al pressupost. O per Romero no me les heu fet arribar, no sé si arribaran a l'últim moment, però jo a aquestes hores no tinc esmenes de ningú per al pressupost. Entenc o que vos agrada molt el pressupost, per tant no l'esmeneu, o que no teniu una alternativa i per tant no el podeu esmenar. Entonces, a veure així qui és qui fa postureo, perquè vosaltres presentem una modificació per quasi un mig milió d'euros per a inversions que van a millorar sobretot l'equipament esportiu del municipi, els polígons industrials i l'enllumenat públic. Quina és la proposta de compromís? Doncs seguirem esperant. Dit això, passem a votar. Algun vot en contra? Cap. Alguna abstenció? 3. I vots a favor? 17. Molt bé, doncs queda aprovat. En el punt número 2, dictaminat en la mateixa comissió, hi ha el dictamen de l'aprovació inicial del pressupost general corresponent a l'exercici 2022, plantilla, bases d'execució i documentació complementària. La Comissió Informativa d'Economia, Règim Interior Personal va dictaminar el següent. Respecte de l'aprovació de la plantilla i modificació del catàleg, la proposta és la següent. Amortitzar 3 places d'operari de neteja, crear les places següents, una plaça oficial de serveis, una plaça de PO d'obres i serveis, 7 places d'oficial de manteniment d'instal·lacions, 4 aniran als col·legis, una al Museu de la Festa, una al Teatre Municipal i una a instal·lacions esportives, una plaça d'educador infantil i 3 places de subalter per a instal·lacions esportives. Reclassificar una plaça d'administratiu de l'OMIC amb grup, subgrup, titulació C1 a tècnic mitjà d'administració general en subgrup i un grup de titulació A2.
creació d'una plantilla d'una plaça d'educadora social i una plaça d'auxiliar administratiu escrites al dit Departament de Serveis Socials i Atenció Primària Bàsica. Per tant, la proposta d'acord seria aprovació de la plantilla orgànica per a l'exercici 2022 respecte a les jubilacions i altres vacants produïdes en l'exercici 2021, places que han quedat vacants són les següents: una plaça de psicòleg, una de tècnic social laboral, una plaça de gestor cultural, una plaça d'oficial encarregat, dues places d'agent de la policia local i una plaça d'agent de la policia local pertanyent a l'escala d'administració especial, classe policia local, per permuta del titular amb un agent d'altra corporació local que tenia sol·licitada jubilació anticipada. Places que s'han cobert: una plaça d'auxiliar d'ajuda a domicili, una plaça de tècnic de normalització lingüística, una plaça d'oficial conductor pertanyent a l'escala d'administració especial, una plaça d'oficial de manteniment d'instal·lacions, 10 places d'administratiu d'administració general pertanyents a la classe, al grup C1, una plaça de gent del cos de la policia local. Després s'amortitzen 3 places d'operaris de neteja i 9 places d'auxiliar administratiu per promoció interna dels titulars. Es crea una plaça d'oficial d'obres i serveis pertanyent a l'escala d'administració especial, una plaça de PO d'obres, 7 places d'oficial de manteniment, 2 places d'oficial, perdó, 7 places d'oficial de manteniment, una plaça d'educador infantil, 3 places de subaltern i una reclassificació, com hem dit, de la plaça d'administratiu en subgrup C1 a una plaça de tècnic mitjà d'administració general. L'altra plaça de coordinador del dial passa a ser administratiu amb les retribucions corresponents a caràcter general. Creació d'una plaça d'educadora social en el Departament de Serveis Socials. Després, el segon punt és modificació puntual del catàleg de llocs de treball en els termes anteriorment dits. I, finalment, en quant a l'aprovació del pressupost, els números, el resumen per capítols és el següent. En l'estat d'ingressos, el pressupost és de 23.686.108,83, mateix import en l'estat de despeses. El pressupost de la comunitat d'usuaris de l'estació depuradora d'aigua i residuals, el GMSI i el Balat de la Ribera, que es consolida en el pressupost de l'Ajuntament, és de 68.140 euros en ingressos i despeses. El pressupost consolidat final és de 23.690.517,49 euros, tant en ingressos com en despeses. La proposta és aprovar provisionalment el pressupost amb les xifres esmentades, sometre a la informació pública el pressupost per a l'exercici 2022, les bases d'execució i plantilla de personal aprovades, pel termini de 15 dies mitjançant anuncis en el Boletí Oficial de la Província, tal o bé d'anuncis de l'Ajuntament a efectes de presentació de reclamacions per als interessats. En cas de que no es presente, cap reclamació s'entendrà definitivament aprovat aquest acord. Remetre còpia a l'Administració de l'Estat i de la Generalitat Valenciana i donar compte de la informació del pressupost en compliment de les obligacions de subministrament d'informació previstes en la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera. Molt bé, doncs iniciem l'explicació. 30 minuts. Bueno, com bé ha dit el secretari, la previsió d'ingressos per al pressupost de l'any 22 és de 23.686.108 euros. L'any passat va ser de 24.527.000, és a dir, aproximadament quasi uns 900.000 euros menys. I això és degut a que l'any passat ens donaren la quantia més voluminosa del pla edificant de la Conselleria d'Educació, per on estava inclosa la nova construcció del nou Alberto Tortajada i inversions importants en el Guinovar i en el Salvador Andrés. Claro, com aquestes inversions ja les anem a fer un any, no ens tornen a donar aquests diners, per això aquesta reducció d'aquests 900.000 euros. Perquè fa la resta d'ingressos, com saben, en el plenari, crec que va ser de setembre o d'octubre, de setembre, vam aprovar el coeficient per a l'IBI, per a l'impost de béns immobles. El que hem fet enguany ha sigut rebaixar aquest coeficient,
per a congelar l'impost. Nosaltres farem una modificació en l'IBI fa dos exercicis per intentar adaptar-lo als temps i per a evitar, com hem explicat moltes vegades, que una futura revisió catastral doncs, signifique un colp molt dur per a aquest rebut que cadascú de nosaltres paguem. I aleshores l'any passat el que farem va ser no congelar l'impost, sinó congelar el coeficient per a que l'impost recorregui el seu camí. I enguany doncs, hem decidit fer-ho al revés, congelar l'impost baixant aquest coeficient que aplica l'Ajuntament. La resta d'ingressos més o menys és el mateix. També hem tingut algun problema d'última hora amb el tema de la plusvàlua, perquè com saben el Tribunal Constitucional va declarar inconstitucional aquest impost, però el Consell de Ministres va aprovar a temps per a nosaltres, vull dir, abans de la comissió informativa, doncs que aquest impost es podrà cobrar. Readaptaran la redacció del text, la redacció de la norma, per a que aquest impost es pugui cobrar. Inclús la persona que tinga que pagar aquest impost doncs, tindrà dues modalitats per a poder escollir la que més li convinga. Nosaltres hem sigut previsors i hem previst uns ingressos per la plusvàlua de 275.000 euros, parlant de memòria. Efectivament, 275.000 euros. L'any passat van preveure ingressar-ne 250.000, val? Això no significa que pensem incrementar l'impost en 25.000 euros, sinó que al final l'any passat ingressarem molts més diners que ixos. Crec que estàvem en torn als 380.000. Per això enguany doncs, hem intentat adaptar una miqueta més també doncs, perquè no sabíem ixa resolució del Constitucional què és el que anava a dir exactament. Però bueno, la resta d'ingressos aproximadament doncs, són els mateixos que l'any anterior, tret de, com vos he dit abans, les fortes inversions del pla edificant de la Conselleria d'Educació. Però si entrem ja en matèria de la despesa, que al final és el que més ens interessa a tots, perdó, jo primer voldria explicar una miqueta quin és l'escenari que hem hagut d'afrontar els darrers anys, sobretot els dos exercicis anteriors. Un escenari que ens vingué sobtat, un escenari que no contemplàvem ni esperàvem. Nosaltres teníem una fulla de ruta molt clara per a la legislatura, fonamentada en les idees que sempre havíem defensat, d'intentar millorar la situació de l'agricultura, d'intentar millorar la promoció econòmica del nostre municipi, d'intentar crear una capa social per a que ninguna persona al Xemesí patira fam, patira fred o es vegera en el carrer, per a millorar els nostres centres educatius, perquè segur que al principi de la legislatura i la legislatura passada també de fons municipals fèrem inversions menudes en els centres educatius públics, perquè la veritat és que tenen molt de temps i es fan vells i s'han d'anar adequant i remodelant. En fi, i al mateix temps doncs, fer les inversions a les quals ens havien compromès. Les inversions, els equipaments, les instal·lacions que entenem que el nostre municipi necessita per a millorar la qualitat de vida de la nostra gent, per a tindre totes les comoditats que puguem i que els nostres conciutadans mereixen. La pandèmia, la irrupció de la pandèmia, ens quebra aquest pla, aquesta fulla de ruta que nosaltres havíem previst fer aquests 4 anys. Perquè aleshores, quan ens veiem en aquella situació, nosaltres teníem una màxima. La primera era que ningú es quedara darrere en l'eixida d'aquesta crisi econòmica que anava a provocar la crisi sanitària. La crisi sanitària era una qüestió que havia d'atendre qui li corresponia, evidentment els sanitaris, la Conselleria de Sanitat i el Ministeri de Sanitat, però després d'això anava a vindre una crisi econòmica i nosaltres el que preteníem era que aquesta crisi econòmica doncs, afectara el mínim possible a l'economia local, que tingueren que tancar els mínims comerços i indústries possibles i si fora possible ninguna, millor encara, i per tant iniciarem una sèrie d'ajudes tant des del punt de vista social com des del punt de vista econòmic per a, com es deia abans, crear aquest escut social per a que ningú es ressentira per la crisi i crear aquest escut econòmic per a que les nostres empreses i els nostres comerços no hagueren de tancar o no hagueren d'acomiadar la gent i tirar-la al carrer. Aleshores, ja en l'any 20, l'Ajuntament va fer modificacions de crèdit per impulsar una sèrie d'ajudes que eren 100% municipals. És a dir, tots els diners que es donaren en l'any 20 foren de fons municipals. Després, el govern de la Generalitat Valenciana també va impulsar les diferents fases del pla d'ajudes al sector econòmic i així en el GMSI, en aquests dos exercicis de l'any 2020 i l'any 2021, s'han repartit en ajudes per als autònoms 1.128.917 euros. D'aquest 1.128.000, 419.000 euros són de diners municipals, són de diners de l'Ajuntament.
és a dir, poc més del 30%. El 45,3%. El 38,3%. Qual cosa, clar, modificar mig milió d'euros de la teva fulla de ruta, pues, és important. Ens crea una situació nova a la qual ens havíem d'adaptar, però teníem claríssim que el més important era lo social i lo econòmic. Al mateix temps, i en paral·lel a aquestes ajudes, doncs, en serveis socials, en els dos exercicis de l'any 20 i de l'any 21, s'han invertit en ajudes socials 415.637 euros, tots estos de diners municipals. És a dir, 415.000 euros són uns 207.000 euros de mitja anual, i que encara no hem acabat l'any 21, perquè encara queda un mes i pico i encara se seguiran donant ajudes, però estarem al voltant dels 450.000 euros també. I al mateix temps que farem això, un sector important també per a nosaltres era l'agricultura. Nosaltres teníem un pla agrícola que havíem pactat amb el Consell Agrari, amb Copal i amb tot el sector, amb els sindicats agraris i demés, per a seguir donant les ajudes que ja havíem implementat en la legislatura passada per als tractaments de protecció, per a la malla del caqui, etc. etc. I al mateix temps també doncs, iniciar aquest pla de regeneració de l'arbrat del terme municipal. Regeneració de l'arbrat perquè enteníem que un dels dèficits que té el nostre terme és que els arbres que tenim són majors, són molt vells, i els arbres, doncs, com les persones, quan arriben a certa edat, doncs, el producte que produeixen doncs, no és tan bo com si l'arbre és més jove. Al mateix temps, també volíem aprofitar aquesta regeneració de l'arbrat per adaptar-lo i plantar doncs, els tipus de cultius que tenen més eixida al mercat. Quina varietat de taronja té més eixida al mercat, quina està comprant-se o venent-se a millor preu i, per tant, quina és més rendible per al sector agrícola, perquè al final l'agricultor i nosaltres el que volem és que la seva feina siga rendible. I així serà com evitarem, primera, que no es perden jornals i, segona, que no s'abandonen terres, com està succeint en els anys anteriors. Total, en ajudes agrícoles hem donat 290.000 euros en aquests dos exercicis. És a dir, que si sumem totes les ajudes de diners propis entre serveis socials, ajudes als autònoms i ajudes al sector agrícola, de fons propis de l'Ajuntament superem el milió, quasi 200.000 euros en dos exercicis pressupostaris. 1.200.000 euros per a un ajuntament com el nostre són molts diners. No obstant això, jo crec que haver fet una bona gestió de l'economia local ens ha permès també no descuidar les inversions que ens havien compromès a executar i poder-les fer a temps abans del final de la legislatura. En l'any 2021, que és l'exercici que tancarem d'ací uns dies, d'ací un mes, nosaltres hem adjudicat i estan algunes fent-se i algunes començaran a fer-se en l'any 22, inversions per valor de més de 9 milions d'euros. I això és més de 9 milions d'euros, no són tots de l'Ajuntament, hi ha molts diners de la Generalitat i també alguns de la Diputació, jo ara vaig a passar a desglossar-los en què s'han invertit això és més de 9 milions d'euros. Comencem per el pla edificant. El pla edificant contempla la construcció del nou centre d'educació especial Alberto Rotajada, que s'ubicarà en l'antic escorxador i que hem adjudicat este matí, per un valor de 4.033.000 euros. Serà un centre que comptarà amb 100 places i que serà d'àmbit comarcal. Al mateix temps també hi ha una ampliació de l'IES Bernardino Bart, on van a construir-se noves aules, per un valor d'un milió d'euros, és a dir, 5.033.000 euros del pla edificant. Després, una obra que ens havien compromès, que era la piscina municipal, que ja ha estat adjudicada també, per un valor de 1.600.000 euros, 10.600.000 euros, 900.000 ens els dona la Generalitat en un conveni singular que hem signat amb presidència, i els altres 600.000 són de fons municipals. També ja han començat a construir les noves pistes esportives al costat del pavelló 9 d'octubre, valorades en 778.000 euros, tots de fons municipals. I després teníem que millorar i rehabilitar i reformar espais del nostre municipi, alguns d'ells emblemàtics que estaven en molt mal estat. Per això, este mes de desembre començaran les obres de la remodelació de la quarta fase del Parc de Salvador Castell, valorades en 797.484 euros. Esta inversió és íntegra, financiada per la Generalitat Valenciana, 798.000 euros.
I també hem reparat, i ja s'ha acabat aquesta obra, el carrer de Sant Jaume Apòstol, de fons municipals i del pla d'inversions de la DIPU, per valor de 213.000 euros. Al mateix temps, hem invertit en la millora i repavimentació d'alguns carrers de la ciutat per valor de 73.200 euros i també en reasfaltatge de carrers per valor de 42.000 euros. Ara, abans que acabi l'any, tenim previst adjudicar també o començar la licitació de la reparació d'un nou carrer que també està molt transitat i està molt estropejat, que és el carrer València, valorat en 175.000 euros íntegrament de fons propis. També hem invertit en carrils ciclopeatonals. En els últims dos exercicis hem fet el camí ciclopeatonal del camí de la Tancadeta, valorat en 100.000 euros, que venen en inversions de l'IBACE i també de la Diputació i també de fons propis. I després, ara fa uns dies hem conclòs la primera fase del carril bici del Parc de Bernat Guinovart, valorat en uns 85.000 euros, que conclourà en una segona fase que anirà des del Parc Bernat Guinovart a tota la zona esportiva, a l'Institut de Bernat Guinovart, al poliesportiu, a la piscina, a l'escorxador, que es convertirà en aquest nou centre d'educació especial i que costarà 66.000 euros. Tenim un romanent que ens ha quedat i que el podem destinar a això, per tant, més pront que tard començarem també a fer aquesta inversió. Després, en l'adquisició i la millora del passeig fluvial, hem invertit 26.000 euros, que ja s'han executat, i en la millora d'infraestructures hidràulica de la llacuna del Samaruc, també hem invertit 46.000 euros que estan en licitació. En el tema dels polígons industrials, hem invertit en dos exercicis pressupostaris 630.000 euros provenients de l'IBACE, 357.000 en un exercici i 273.000 en l'altre. I també en els plans d'inversions de la DIPU i en fons municipals hem ampliat el cementeri, l'hem urbanitzat i hem construït nous nínxols per un valor de 279.000 euros. I la Generalitat, la Conselleria de Sanitat, ha adjudicat ja també l'obra d'ampliació i reforma, són dues coses, es reformarà el que ja existeix i s'ampliarà el centre de salut de la plaça de la Ribera per un valor d'1.963.000 euros. És a dir, si sumem tot això, votem dels 10 milions d'euros en inversions, malgrat haver tingut que afrontar una pandèmia i haver invertit més d'1.200.000 euros de fons propis per a, com deia abans, no deixar a ningú darrere. Això és un resum del que hem fet aquests dos exercicis perquè crec que és important ubicar-nos i saber en quin escenari ens trobem. El que ens va permetre el pressupost que avui aprovarem, si així ho estima el plenari, és continuar en aquesta dinàmica. És a dir, mantindre totes les inversions que generen benestar a la ciutadania des del punt de vista de serveis socials, totes les ajudes que s'han demanat i que han tingut l'okay del Departament de Serveis Socials s'han pagat. Totes, sense excepció. És a dir, no s'ha quedat ninguna persona sense cobrar una ajuda complint els requisits i amb informe favorable de les treballadores socials per falta de diners, en ningú moment. I en l'exercici de 2022 això ho continuarem garantint. Mantenim la xarxa llibres, que pareix que ja s'ha quedat ahir perquè ja ens hem acostumat a tenir-la, però abans, no fa tant, els llibres en el GPSI a les famílies es costaven diners. Doncs bé, continuem invertint en educació, també colze a colze en la Generalitat, per a garantir que la gratuïtat del 100% dels llibres de text. Anem a seguir desenvolupant el pla de dinamització econòmica a Maxa i a Mempal, a través de l'oficina d'OTEA. Hem hagut de canviar la manera de fer front a aquesta despesa, però la quantia de diners es manté i, a més, hem millorat també les subvencions d'aquestes dues entitats perquè el que volem i el que crec que ens interessa a nosaltres com a Ajuntament i per extensió a tot el municipi és tindre uns agents econòmics forts, gestos i preparats per a ser interlocutors vàlids del nostre Ajuntament, per a que tinguin el personal que necessiten i per a que tinguin les eines que necessiten, per a quan ens sentem a parlar amb ells de quines inversions necessiten i de quins plans hem d'impulsar, doncs que ells que ho tinguin tot preparat, com sempre fan, i ens servisquen a nosaltres de molta ajuda, com efectivament així ho són. Anem a seguir garantint les ajudes al sector agrícola. Ajudes que hem incrementat substancialment des que estem governant i que anem a mantindre i que serviran, entre d'altres coses, per a aquesta regeneració de l'arbrat que en un mig o llarg termini doncs esperem començarà a donar els fruits que tots esperem. Anem a seguir
impulsant programes d'inserció sociolaboral, perquè al final la política social no pot fonamentar-se només en ajudes. Nosaltres el que hem d'aconseguir, i això no és una feina que pugui fer-se en un any ni en dos, el que hem d'aconseguir és que no tinguin que haver ajudes socials. És a dir, que cada persona, cada individu, cada ciutadà o ciutadana d'aquest municipi siga independent, siga autònom, siga autosuficient i puga valdre's per si mateixa per escriure el guió de la seva vida i poder fer front a les despeses que pugui tindre. I això s'aconsegueix no a base de donar ajudes, és a dir, no a base de donar peixos, sinó a base de donar la canya i ensenyar a pescar. És a dir, a base d'impulsar programes, d'impulsar programes i projectes per a aquesta gent la puguem reinsertar en el mercat sociolaboral, per a donar-los la formació que necessiten en els àmbits on ells i elles puguen treballar. I de fet, este matí m'estava comentant la regidora de Serveis Socials que més del 50% de les persones que han acabat aquests programes i aquests cursos han trobat feina. I han trobat feina en empreses del nostre municipi. Lo qual, pues, per a nosaltres és una satisfacció. Per això, de vegades, el que cal no és invertir més diners en ajudes socials, sinó en el personal necessari i qualificat per a poder impulsar aquests programes. Per a que, al final, com els deia, puguem acabar definitivament en el tindre que donar ajudes o que les ajudes siguin per a moments puntuals, perquè m'he quedat en l'atur 3 mesos i he de pagar la llum i no arribi. Després anem a seguir millorant les nostres festes. Nosaltres hem fet un canvi en la manera d'entendre les festes, perquè per a nosaltres el Gemés és un poble molt actiu des del punt de vista cultural, des del punt de vista festiu, i jo crec que les festes no han d'estar supeditades a la decisió o a la voluntat del govern de torn que hi hagi així en cada moment. Per tant, ja farem un exercici d'independitzar a la Junta Local Fallera i ara el que anem a fer és donar-los més autonomia a aquestes comissions, associacions, federacions del nostre municipi que són els encarregats d'organitzar les nostres festes i anem a signar 2 convenis amb la Junta Local Fallera i amb la Comissió Taurina perquè siguin ells els que decidisguen evidentment, d'una manera arreglada i controlada i amb els informes favorables del Departament d'Intervenció, però que siguin ells els que decidisguen quin tipus de festa volen i en què volen invertir aquests diners. Signarem 2 convenis amb aquestes 2 entitats, com tenim altres convenis amb altres entitats del poble, com la Societat Musical del GMSI i algunes altres, per a que tinguin independència i autonomia i per a que facin ells les festes conforme vulguin fer-les. I continuarem invertint en la millora d'equipaments, en la millora d'instal·lacions i en la millora de carrers. És important seguir invertint en això. Tindrem també la possibilitat, segurament, de fer una nova modificació de crèdit l'any que ve amb el romanent de tresoreria de l'any 21. Ara, a hores d'ara, encara no sabem el que ens quedarà, però la idea és doncs, intentar que aquests diners vagin destinats a la millora de repavimentació de carrers, que alguns d'ells estan en molt mal estat, i també doncs, en els barris perifèrics, en els barris que no són el centre de la ciutat, també fa falta aquesta millora. També anem a fer una modificació de crèdits anteriors que farem a intentar millorar l'aparcament, els llocs d'aparcament de la nostra ciutat. Quan fem l'obra del Parc Salvador Castell tenim diverses solucions pensades i que ja estan també pressupostades per a crear llocs d'aparcament. També anem a adquirir un immoble proper de l'Ajuntament per a intentar construir allí un centre d'atenció ciutadana i associacions que estiga ben dotat del personal necessari, que tinga l'espai suficient com per a que tot el món se senta còmode, que siga un espai diàfan obert on es veig que s'actua de manera transparent, no vol dir que ara evidentment no s'actua de manera transparent, sinó que un ciutadà vaig allí o una ciutadana que tinga que fer un tràmit i que ese dia que vaig ho tinga tot solucionat. Que no tinga que vindre 3 vegades a l'Ajuntament, primer a presentar un escrit, després a contestar el que li diguen nosaltres, després a portar documentació, sinó que vaig allí en l'ajuda de caixers com este que ja hem instal·lat robotitzats i també evidentment en l'ajuda de personal i que en un matí pugui resoldre el tràmit que tinga que fer. Si ve a demanar una llicència d'obres, si ve a pagar un impost, el que siga. També hem aconseguit
millorar la neteja dels carrers de la nostra ciutat en aquest increment que fèrem en el contracte del FEM i de la neteja viària, i també hem aconseguit una cosa que a mi m'alegra molt i que considero que és encara més important, que és incrementar el reciclatge. En aquells carrers on s'ha implementat el sistema de recollida selectiva porta a porta, el reciclatge s'ha incrementat considerablement. Crec que en alguna columna del grup socialista de l'Alberca ficava les dades, ara no les recorde, no vaig a dir-les per no dir-les que són, però els quilos de reciclatge s'han incrementat també considerablement. Porto 21 minuts parlant, no pensava que anava a parlar tant, però al final sempre hi ha coses a dir. I ja, per a finalitzar, com a idea d'esforça, no hem deixat a ningú darrere en la pandèmia, teníem un pla en el sector agrari, teníem un pla en el sector econòmic i teníem un pla per a les instal·lacions i les inversions que el nostre municipi necessita. Ha tingut una pandèmia, crec que hem sigut capaços de no deixar a ningú darrere i al mateix temps hem sigut capaços també, gràcies a aquesta bona gestió, de, encara que més tard del que haguem volgut, però tindre tot el finançament necessari per a fer totes aquestes inversions a les quals ens havíem compromès en la nostra ciutadania. Una vegada passen aquests exercicis pressupostaris que venen, el 22 i el 23, hi ha inversions que encara fan falta, com la Casa de la Música, per exemple, i algunes altres, i en fi, el temps ja dirà a qui li correspon fer això, però per a que vegin que nosaltres tenim clar quin és el GMSI que hem heretat, quin és el GMSI que deixarem en l'any 2023 i quin és el GMSI que desitjarem per als pròxims 50 anys. Molt bé. Intervencions. Edgar. Està connectat tot el rato fins ara. Me dona igual, si voleu. Sí, espera que no tira. S'ha d'encendre. Està apagat. Està parpadejat. Bueno, mentre va calfant, jo crec que ja funciona. He preparat una presentació per a fer de manera esquemàtica, pues explicar una mica quines han sigut les prioritats, que doni el temps, quines han sigut les prioritats i també un poc pues, l'esperit d'aquest pressupost. I bueno, tal com ha fet l'alcaldessa, també jo considero que abans de parlar del 2022 és convenient pues, veure un poquet què s'ha fet a l'urbanisme de la nostra ciutat, del nostre poble, durant el 2021. I he fet la presentació pensant en tres aspectes fonamentals. El primer, tot el que té a veure amb planejament urbanístic, com moltes vegades he comentat en aquest plenari, és imprescindible planificar per a poder després dur a terme les accions. Per una altra banda, tota la gestió de l'espai, tot el que tenim, tot el nostre espai urbà i els serveis, és a dir, el que jo diria el dia a dia de les persones. I finalment, pues bueno, tot això que té a veure en les grans obres, diríem, que hem licitat. Com podem veure, en quant al planejament, hi ha dos reptes que hem encetat durant aquest exercici. Jo la veritat que em sent molt orgullós d'haver participat de tot el desenvolupament que s'ha fet en el PRI de l'antiga Copal, una zona que estàvem acostumats a veure pues, trencada, sense ús, tot el món intentava ficar-li un ús, però al final pareixia que això estava bloquejat. Bueno, pues jo he tingut la sort de participar d'aquest procés en el que ja avui en dia és una realitat, ja tenim el projecte d'urbanització i en res ja començarà l'urbanització d'aquesta zona.
i pense que és una zona molt important que li donarà un nou impuls al nostre poble. Per altra banda, i no menys important, també estem treballant en els agents socials, especialment en la meva companya Anna Xirbés i tot el seu equip, que està treballant allí en el Raval per a reordenar tot el que serà el futur Raval. El Raval és una zona que, independentment de com estiga a nivell d'infraestructures, independentment de com estiga a nivell també un poc de geografia, de problemes que també tenim de connexió, etc., és una zona que pareix que siga eternament estigmatitzada. I des de la regidoria d'Urbanisme, junt amb serveis socials, estem convençuts de que això pot canviar. I la modificació que estem fent del PRI va en aquesta línia. Llevar l'estigma, fer un barri permeable per a que tot el món utilitzi el Raval, per a que el Raval siga un barri que li doni un servei a tota la ciutadania del Xemesí. I és l'estigma que durant aquest proper exercici anem a treballar colze a colze amb serveis socials i jo estic segur que ho anem a poder aconseguir. Per una altra banda, en quant a la gestió de l'espai, també ho ha comentat l'alcaldessa, hem treballat molt en repavimentació durant aquest exercici, hem també construït rampes, hem remodelat alguns camins per a poder fer-los usables, utilitzables per les bicicletes i per els vianants, i també, per fi, podem dir que estem ja a punt de deixar el barri del Raval i el barri del Carrascalet, i amb això tot el poble lliure de canonades de plom. Tot i això, anem a continuar i hem fet ja canvis en les canonades de fibrocement i, a més, estem fent una inversió molt important en sectorització per tal de millorar la gestió de l'aigua, que és un recurs que, com sabem, és molt important cuidar. Tot això està al voltant d'un milió d'euros, algo més d'un milió d'euros, els que hem invertit en aquest dia a dia de les persones del Xemesí. I, finalment, en quant a obres, també no vaig estendre molt perquè l'alcaldessa ja ha fet una descripció detallada, però estem parlant del voltant de 8 milions i mig d'euros entre diferents tipus de finançament i que, bueno, jo em sent molt orgullós junt a la meva companya Palma Gido de Parcs i Jardins que anem a liderar ja la finalització de la reforma del Parc Salvador Castell per a fer un parc per a les persones, per a passejar i per a gaudir de tot allò que podem fer en el nostre poble. I què és el que anem a fer en el 2022? Doncs el mateix planejament urbanístic, gestió de l'espai, del dia a dia i execució d'obres. Què anem a fer? Doncs en primer lloc, hem començat ja converses en els propietaris del PRI 3 Ronda del Calvari, és a dir, tota la zona que va des de l'estació fins l'actual magatzem municipal, tot ixa pastilla que hi ha ahir, ja tenim concretada ja una reunió amb els propietaris per a estudiar de quina manera comencem a canviar-li ixa imatge d'ixa ronda i de quina manera podem començar a reconvertir a nivell de planejament tota ixa zona per a fer-la una zona rendible per a la ciutat, que és el que tots volem. Per una altra banda, hi ha un conveni que se signa amb alguns propietaris que va propiciar la urbanització de l'avinguda del Guinovart. Això conveni porta més de 25 anys ahir enquistat i gràcies a l'interès de Marta Trenzano, de la nostra alcaldessa i del regidor que vos parla, estem ja iniciant les negociacions per a poder solventar aquest problema que venim arrastrant, que no és una cosa d'uns ni dels altres, que és una cosa històrica, un problema històric que tenim en uns veïns que tenen el seu dret, i estem convençuts de que en l'esforç de tots, en l'esforç de l'Ajuntament i l'esforç dels propis propietaris i propietàries, anem a aconseguir solucionar. I si pot ser, ho farem este proper any i en el següent, que són els que ens queden de legislatura. Per una altra banda, en quant a la gestió de l'espai urbà, doncs anem a seguir en la mateixa idea. He ficat l'exemple de construcció de rampes, que em pareix una de les accions que està funcionant millor a la ciutadania, i he ficat l'exemple d'aconseguir, per exemple, que una persona amb mobilitat reduïda i que utilitzi cadira de rodes pugui arribar des del Museu de la Festa o la residència fins al Parc Salvador Castell
sense problemes de no poder entrar o pujar a un rastrell. Això avui en dia no és possible i durant aquest any va ser possible gràcies a la inversió que anem a fer en rampes. I finalment, com també ha comentat la senyora alcaldessa, estem ja, tenim diversos projectes per a fer llocs d'estacionament en superfície, que és una cosa que la ciutadania ha demanat i que necessitem. La construcció d'un magatzem municipal, perquè anem a llevar espai per a emmagatzemar coses, per a fer espai d'estacionament i, per tant, necessitarem d'una altra nau. I, finalment, la reparació d'un paviment que està en un estat lamentable, que el regidor que vos parla ha tingut que veure tres persones arribar al despatx en la cara rebentar literalment per culpa d'un paviment mal executat, que és el de la plaça del Mercat, i anem a fer tot el possible, després del desastre que s'ha fet ahir, tot el possible per a poder solucionar-ho i que la gent pugui caminar en seguretat. En quant a turisme, algunes accions senzilles però molt efectives han sigut, per exemple, una audioguia que no en teníem i que té un feedback pràcticament de 5 de totes les persones, és a dir, 5 sobre 5. També hem fet una altra inversió que no ha sigut molt gran, de fet l'Ajuntament pràcticament li ha costat de bades i que està sent molt exitosa, que és un pàrquing d'autocaravanes. Aprofitarem la pandèmia per a no parar, sinó al contrari, treballar més i donar-li identitat al nostre terme, donar-li també personalitat a les fotos de les persones i posar-les en una exposició. Ferem també una visita virtual a la nostra basílica, que és també seguint un èxit i que anem a continuar ampliant, i unes visites teatralitzades que en cosa d'un mes se quedaren completes, que ja les tenim completes per al que resta d'any i que estem pues, molt orgullosos d'haver encetat i anem a continuar també el pròxim any. Això sense deixar de banda un vídeo que ha sigut un èxit total, allà on l'hem presentat. I finalment, ahir mateixa, també va ser un èxit, el primer concurs de gastronomia local. Mai s'havia fet alguna cosa pareguda a este poble i jo una vegada més estic orgullós de ser qui ho ha iniciat en l'ajuda i en la col·laboració de tots els meus companys de l'Ajuntament d'Algemesí. Les participacions en fires ha sigut fonamental per a poder-li donar valor a allò que fem. No és important fer les coses, sinó també posar-les de manifest. L'èxit ha sigut tremend a totes aquestes fires i estic segur que a Fitur també serà, que són presentarem amb molta probabilitat l'arròs del Genesí per primera vegada fora de la comunitat. I una acció que em sembla fonamental, que és les accions en premsa. Com deia, és molt important fer coses, però és molt més important mostrar allò que fem a la ciutadania i la premsa ha tingut un paper fonamental. Premsa voldria ressaltar el fet de València Bonita, la repercussió que ha tingut els articles de València Bonita han sigut una bomba, una autèntica bomba. El museu ha pujat en la quantitat de persones que ens han visitat. Aquestes són les dades, 6.500 persones en aquest període de temps, són moltes persones, 27 actes, 68 pelegrins han passat per el museu, la qual cosa deixa de manifest el treball ben fet que fem allí. I per últim, voldria també ressaltar tot el treball que hem fet en la ICCN, hem tingut l'assemblea i hem tingut un rol fonamental també en la ICCN per a poder deixar de manifest què és el que el Algemesí pensa. Així, algunes de les col·laboracions que hem fet, en alguns projectes i que ens han ajudat a tindre més presència, i el que farem en el 2022, pues així tenim, per una banda, reforçar allò que ha funcionat, és a dir, premsa, visites teatralitzades i gastronomia sobretot, i finalment sempre crear noves accions que ens ajuden a portar el Algemesí a tot arreu del món, la nostra gastronomia, les nostres festes, les nostres tradicions, però també la nostra manera de viure, que jo crec que és també un atractiu molt important per a tots els visitants que vinguin al Algemesí. Així tenim un poc com a resum què és el que anem a fer, que és el mateix que hem fet. Planificar de forma coherent i sobretot treballar. Jo crec que això és el secret de l'èxit indiscutible que hem tingut tant a turisme com a urbanisme, com a la resta també de les regidories de l'Ajuntament, i espere i que es confie en poder comptar en aquest pressupost 2022 per a poder seguir treballant, planificant i amb coherència. Gràcies. Més intervencions? Borja? Edgar Apalvico.
Señora alcaldesa, señores concejales, bueno, voy a ver si me aguanto la voz. Ya saben que este concejal que les habla no tiene relevo y cuando falla, pues sus compañeros de corporación se lo recuerdan. Vamos a ver qué ha pasado con los presupuestos que nos presenta este año. El año pasado, señora alcaldesa, le presentamos unas enmiendas al presupuesto que incluían 40 enmiendas, que incluían 9 nuevos proyectos. Hicimos una redistribución de fondos de 2 millones de euros. Le trajimos aquí prácticamente un plan de gobierno adaptado a la situación. Y pensábamos que en estos 2 años y medio que le quedaban, usted tomaría en cuenta algunas de esas opciones. En el momento que estaba preparando esto, es cierto que no era consciente de que sí que había tenido en cuenta alguna de ellas, y hoy al escuchar su discurso es cierto que les cambia el nombre, pero con buen criterio alguna de ellas la entendemos que la va a aplicar. Le indicamos en qué puntos teníamos pensado invertir, le dijimos qué gastos íbamos a reducir, cada inversión, cada gasto y su financiación correspondiente. Les trajimos una propuesta que estaba muy por encima de lo que se había presentado en este ayuntamiento hasta el momento. ¿Qué ha pasado este año y por qué no hemos traído nada? Lo que ha pasado, señora alcaldesa, es que usted en los presupuestos de este año, y solo en lo referente al capítulo 1, que es el de gastos de personal, usted ha aumentado ese capítulo en 1,5 millones de euros. Es decir, usted va a destinar a personal, a más personal, prácticamente los 2 millones de euros que nosotros utilizamos el año pasado para hacerle esas 40 enmiendas y esos 9 nuevos proyectos. Eso supone casi un 20% de aumento en personal. No solo eso es lo que ha pasado en este año, sino que si nos remontamos al 2018, el último presupuesto antes de esta legislatura, el aumento ha sido del 30% en la partida de personal. Y por cierto, hablando de personal, y usted decía que siempre hablamos de asesores, vamos a hablar también de asesores. Me ha llamado mucho la atención en el anexo de personal que el coste del asesor completo de Izquierda Unida es de 18.900 euros y la mitad, que debe ser una mitad especial en contabilidad del señor Breso, nos cuesta 15.700 euros. Bueno, ¿y de dónde van a sacar ese dinero? ¿De dónde van a sacar ese dinero? ¿Qué partidas se van a reducir? Pues como siempre se va a buscar la parte más débil. Durante estos días en los que ustedes estaban preparando el presupuesto y estaban ya avisando a los afectados de qué es lo que iba a ocurrir, el patronato de la residencia de ancianos de San Vicente Ferrer recibió la comunicación de que no contasen este año con una parte importante de la subvención que ustedes les venían dando. ¿Qué va a suponer eso? Eso supondrá un aumento del 10% de las cuotas de la gente que está en esa residencia. ¿Cuánto van a subir las pensiones, señora alcaldesa, este año? No van a subir nada. De hecho, estamos discutiendo a ver si al final tenemos o no tenemos pensiones. Han hablado ustedes de amortización de las plazas del servicio, de las 3 plazas del servicio de limpieza. Efectivamente, se les ha comunicado también que se va a prescindir del servicio de limpieza. No solo de esas 3 plazas, sino de la bolsa que lleva asociada, en la que están en este momento 50 personas. Además, cuando las personas del servicio de limpieza se han dirigido a la concejal de Igualdad, dado que se trata de un grupo de personas de los cuales de 50 personas solo 2 son hombres y han acudido a la señora Machi, la respuesta de la señora Machi es que no se podía hacer nada, que no se podía hacer nada al respecto y que estas plazas se debían eliminar. Cuando lo que les tenía que haber contestado, señora Machi, es que esas plazas se van a eliminar para que usted pueda tener sentada en su despacho una técnica de igualdad. Una técnica de igualdad que se va a sumar a la gente de igualdad que ya tenemos y que no sirve para nada. Lo mismo le digo al señor Montalbán. Misma respuesta. También se le olvidó decir que ustedes van a incorporar
un nuevo arquitecto, personal por temas lingüísticos, etcétera, etcétera, etcétera. Y al final yo les hago una reflexión. ¿Cuánta gente hay detrás de esas 53 familias? De esos tres interinos y esas 50 familias que están en la bolsa de trabajo. Piénsenlo. Mira, revisando las propuestas del año pasado y todo lo que ha estado ocurriendo durante este curso político y hablando también de inversiones, he recordado el informe que tuvimos no hace mucho aquí en el que se hablaba de los más de 30 millones de euros que necesita el GEMESI para poner al día su alcantarillado. ¿Se acuerda que le dijimos que había que establecer un plan de inversiones para poner al día esta ciudad y que no se colapse y que afecte a nuestro tejido económico cada vez que llueve? Bueno, no ha consignado nada. Y además, no estamos hablando solamente de reducir ese problema, sino que estamos hablando de que ese problema no vaya en aumento. El alcantarillado del GEMESI necesita inversiones, y el alcantarillado del GEMESI necesita inversiones constantes que estén incluidas en nuestro presupuesto. Le proponíamos también incluir ayudas para incluir en el presupuesto campañas contra la drogadicción y otras lacras sociales. Y pensábamos que después de lo que había ocurrido este año, con el incendio del narcopiso en el Raval, en el que habían perecido dos personas, usted iba a dar más importancia a esa partida. Pero por lo que hemos visto, no nos ha hecho caso y seguirá destinando grandes cantidades de dinero para campañas de políticas LGTBI y políticas de desigualdad, que ustedes llaman políticas de igualdad. Le proponíamos también el año pasado destinar dinero para un fondo de ayuda a la independencia de personas maltratadas, para que ese dinero asegurásemos que va a las personas que lo necesitan y no para personal que esté sentado en el ayuntamiento gestionando no se sabe bien qué. Le recriminamos que hubiese desaparecido la partida dedicada a becar a jóvenes en nuestro ayuntamiento, y ahí sí hemos conseguido algo. Primero, usted tuvo que cumplir ese compromiso verbal que hizo el año pasado cuando nosotros le hicimos esta propuesta, y este año ha incluido en el presupuesto con otro nombre una partida al respecto. También le proponíamos incluir la promoción de la Semana Taurina. Me ha hecho gracias cuando usted ha dicho que ustedes van a seguir esforzándose en la promoción de nuestras fiestas y que iba a ser de la misma manera gobernase quien gobernase. Ya le voy a decir que no. En el caso de que sea Vox el partido que gobierne, nosotros también haremos promoción de la Semana Taurina de la misma manera que se hace con las fiestas de la Mano de la Salud. Le propusimos también aumentar en aquel momento el presupuesto en programas informáticos. Al final lo tuvo que hacer, se acuerda bien. Tuvimos un problema en el que nos desaparecieron 265.000 euros y finalmente usted vio que era una buena idea invertir más en programas informáticos. Es cierto que en aquel momento no éramos conscientes de lo que iba a pasar y nos quedamos cortos, pero en ese caso sí que ha servido. Además, y por último le digo que todo aquello cayó en saco roto, todas esas propuestas que le hicimos, las nuestras y las de otro partido y otros partidos, cayeron en saco roto. No ha considerado este año ni siquiera la sombra del cementerio que le propuso el señor Sánchez. Ya le adelanto que en el caso de que sea Vox el partido que gobierne, nosotros haremos esa sombra. Usted la va a ver, no se preocupe. Y finalmente, por todos estos motivos, señora Trenzano, usted no merece ser la alcaldesa del GEMESI y nosotros, por todos estos motivos, tampoco le vamos a aprobar este presupuesto. Muchas gracias. ¿Más intervenciones? Pere. Bien, buena vesprada a todos. Anem a veure. Estem parlant del pressupost. Estem en l'equip de govern, Esquerra Unida, hem negociat el pressupost i les inversions que es van a fer, estem satisfets del que el pressupost reflexa,
pensem que venen uns mesos i uns temps en els que començaran a concretar-se moltes coses que han estat treballant-se i que ara realment estan eixint. Hem tingut també el recolzament de la Generalitat en aquest pla edificant, que va ser unes inversions fortíssimes, com ja s'ha explicat, també en la reforma del Parc Salvador Castell, i en moltes altres coses que creguem que estan notant-se en el funcionament del nostre poble, en els serveis que estem donant, en els que hem pogut donar durant aquests quasi dos anys ja de pandèmia que portem i esperem que comencen a acabar-se, malgrat que han començat a pujar, i no està de més mai dir que cal molta prudència per part de tots i recomanar a la població que així ho facin. I estan plantejant-se coses, no vull que entrar a contestar-li als plantejaments que des de Vox han fet, perquè són tan sui generis que, i tan fora d'òrbita, que millor no fer ni cas. Anem a veure. S'està fent un esforç també en respecte de la plantilla per incrementar la plantilla. És veritat, està fent-se perquè hi ha una obligació legal de reduir la temporalitat que està plantejant-se i que pensem que és correcte en línies generals, encara que a l'hora de la concreció ja discutiríem si s'hauria pogut fer d'una altra manera o no, però entenc que és positiu que l'ocupació que les administracions públiques generen tinga estabilitat i, per tant, se reduïsca l'ocupació temporal, les bolses d'empleo que generen una despesa que no consta com a personal però que està ahí també i que al treure-les com a tals places incrementen la quantia de la despesa en personal. I per tant, pense que anem en el bon camí. Quin és el punt en el que Esquerra Unida no discrepa, perquè entenem les raons, podem entendre les raons, però és algo que va contra la nostra forma de fer les coses, contra el nostre punt de vista en el tema de personal. El fet de que aquest increment de plantilla que està fent-se, contractant les places que van d'administratius, les personal per als esports, l'obligació, com dic, de reduir la temporalitat, ens du a un increment que impedeix, malgrat el que ens dol a nosaltres és que això ha tingut que ser així, és la amortització de els tres llocs de neteja que existien en plantilla. Tres només del total dels que feien. Què passa? Que no es pot fer tot, perquè la limitació continua estant ahí, en tema de personal, i per tant, si s'opta per uns, no es pot mantenir uns altres. Ens dol, sincerament, i la demostració de que ens dol és que en la legislatura passada, per part del regidor de personal d'Esquerra Unida, intentàrem i duguérem fins al final el treball per aconseguir fer el personal de neteja treballadors de l'Ajuntament i no de bolsa. Finalment no va poder eixir, la delegació del govern es va posar pel mig, recordeu que així va ser, i no pogueren fer-ho. Per això dic que ara ens dol realment que això sigui així. Quina és l'opció que aquest equip de govern planteja i que, malgrat el dolor que es provoca i aquesta amortització de places, entenem que, no sé, ojalà vinguin més millors i puguem revertir aquesta solució, però no en tenim altra. És treure la licitació per a que una empresa assumís el treball de neteja i en aquesta licitació un dels compromisos d'aquest equip de govern és que se posarà que el mínim siga el salari que estan percebint de l'Ajuntament i s'intentarà que també siguin
la mateixa gent que està treballant així, el qui pugui mantenir la continuïtat en aquest lloc, encara que no a l'Ajuntament, sinó a l'empresa que ho quede. I això és el desig també que nosaltres plantegem de que així no siga, i malgrat això ens dol, com dic, aquesta amortització de les tres places. De totes maneres, entenc que les altres que sí que s'ha optat per crear-les són necessàries, i acabem en moltes bolses. Entenc que la creació d'una plaça de A2 per al servei de l'ADA, per a l'ADA, per el... Sí, per l'Agència de Desenvolupament. És necessària també per fer un recolzament a la titular, i en aquest cas seria una plaça d'A2, i per això, malgrat el dolor que es provoca aquesta amortització, pressupost, aquest pressupost és el nostre pressupost, i el recolzem en tota la presència. Moltes gràcies. Més intervencions? Lorena? Gràcies, senyora alcaldessa. Bona vesprada a totes i tots. Bé, volia començar com a qüestió prèvia en recordar que l'any passat Més Compromís per al Gemesí va presentar una esmena als pressupostos de 11 propostes, de les quals s'acceptaren, a veure què pense, 0 propostes s'acceptaren. Al llarg de la legislatura, Més Compromís per al Gemesí està presentant propostes que perfectament es podien traslladar al pressupost, i a veure què pense, se n'han contemplat 0 propostes també. És a dir, no podem acceptar que se vinga així a dir que no presentem propostes o que no hem presentat esmenes als pressupostos, perquè les esmenes als pressupostos se poden fer de moltes formes al llarg de tota la legislatura, al llarg de l'any, en diferents moments. Per això, com a qüestió prèvia, ja anem a centrar-nos en el pressupost que ens presenta així l'equip de govern, que hem de ser sincers i sinceres. N'hi ha coses que ens agraden, però n'hi ha altres coses que ens xoquen, que ens xirrien i que ens descol·loquen. I per això volem centrar-nos en eixes que ens descol·loquen. La primera cosa que ens descol·loca, i per això pensem que són uns pressupostos en molt poca valentia, per això que acaba d'explicar el regidor d'Esquerra Unida, perquè no han sigut uns pressupostos valents en defensar aquestes persones, però ara entrarem més en matèria. Han sigut uns pressupostos en poca valentia conservadors, han sigut uns pressupostos de partits que no han escoltat a diferents col·lectius i que han dedicat poc interès o gens a l'ecologisme i al feminisme. I anem a explicar per què. No són frases fetes. Anem a explicar per què, perquè això s'expressa i es reflexa en els pressupostos. En primer lloc, han sigut els pressupostos imposats. I per què diguem imposats? Pues perquè no han escoltat en absolut els representants dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament del Gemesí. No han escoltat en absolut els sindicats. La plantilla de personal ha estat configurada en total imposició. És un document que recull el personal que treballa en esta casa, les retribucions, etcètera, etcètera, i no han comptat en el vistiplau del sindicat. No ho han vist bé, i no ho han vist bé perquè han hagut diverses barbaritats, entre les quals vaig anomenar-ne dos, que són les més cridaneres, perquè si no m'agoten el temps, i és que creen unes places de subaltern i els doten de més salari que els oficials de manteniment que estan per dalt dels subalterns. És a dir, aquestes places de subalterns cobraran més diners que les persones que estan per dalt i que tenen que manar-los la faena a aquestes persones de subaltern. Això ho advertien els sindicats i no se'ls va atendre. No se'ls va atendre, o l'excusa que se'ls dona, això no se pot entendre per ningú dels costats. Però el més greu de tot en tema de la plantilla de personal és el que ja s'ha parlat, que un partit suposadament d'esquerres, un partit progressista i un partit que tenia que defendre a aquestes persones que se veuen en la situació de que s'han carregat les tres places de netejadores d'aquest ajuntament, això és el que nosaltres no podem acceptar per ninguna de les maneres.
A Esquerra Unida li dolo, però és que en aquest dolor tampoc fan res. Així n'hi ha que actuar. I aquestes persones que el que tenien que haver fet és protegir-les un sector que estava ja en una edat a punt de jubilar-se, que encara es faltaven de 3, 4 o 5 anyets. Un sector damunt que estava feminitzat. Tenien que haver eixit a protegir-lo, però en ungles i dents, per a que se quedaren. Tres places que estaven de forma interina, però que estaven creades, que estaven creades. Què passa, que no cabien tots els altres places que volien crear? I què fem? Tirem fora els més vulnerables? L'alcaldessa diu que ningú s'ha quedat fora en esta... Clar que s'han quedat fora. Ja té així vostè l'exemple. Estes persones s'han quedat fora. Este govern passa de començar la legislatura apostant per tindre una bolsa i per ampliar la bolsa de treballadores netejadores de l'Ajuntament. Vulguem crear la bolsa pública per als netejadors de les escoles, que és cert que delegació de govern mos ho va tombar. Però passen d'eixa filosofia a la filosofia de carregar-se tres places que tenien creades, que ja les tenien creades, i les amortissen. Això és fer política a bandades. Primer tot públic i de repente ara una política totalment neoliberal que va donar-li feina a una empresa, que jo vull que les empreses treballen. Però quina necessitat tenien, i perdoneu que me posi aixina perquè el nostre grup, pues, la veritat, se va indignar quan ho va veure. Quina necessitat tenien de carregar-nos tres places de netejadores que estaven en esta casa ja de forma consolidada, anem a dir. Quina necessitat de perjudicar a aquestes famílies? On estan els partits que estan en aquest govern per a protegir a aquestes famílies, a aquesta vulnerabilitat, a aquestes edats, a aquestes persones que estan en un sector feminitzat? On estan? On estan? I de veres, Esquerra Unida, m'heu decepcionat, perquè que PSOE puga fer-ho, pues bueno, bé, però que vosaltres ahir no hagueu tret l'espasa i haver dit, això no se fa, aquestes tres pares se queden, ja mos ho arreglarem. Perquè quan voleu ho arregleu, perquè n'hi ha dos assessors que tampoc tocaven i després escolareu per la porta de darrere. Ahir sí que s'estudieu les coses. Haver estudiat per aquestes tres persones no s'haveren quedat arrere, com diu l'alcaldessa. Ningú s'ha quedat arrere, sí s'ha quedat arrere, senyora alcaldessa. Així n'hi ha tres persones que s'han quedat arrere. Val, continua perquè n'hi ha més que dir. Han sigut uns pressupostos també que, com dic, no han escoltat els sindicats, però tampoc han escoltat la ciutadania. Tenim dos grans projectes en els pressupostos que ja venen arrastrats, un d'ells, la piscina de la legislatura anterior, o de l'any anterior, perdoneu, que tampoc han... Vull dir, són projectes que HMSI, pues, tots els es portaven en els programes electorals, però que han estat també imposats i d'esquena a la ciutadania. Presentaren propostes, ja van les propostes, de que s'escoltara a la ciutadania on era el millor lloc de ficar la piscina. No és que estiguem en contra de la piscina, volem una piscina descoberta, però el lloc més idoni era el poliesportiu. Estan dient-ho entesos del món de l'esport, estan dient-ho els col·lectius, estan dient-ho la gent del poble, que no vol una piscina al centre del poliesportiu. Però la imposició de l'equip de govern ha dit, nosaltres ens comprometrem una piscina, la piscina la tindreu, on siga, però la tindreu. Però és que, i la participació ciutadana? On tenim els criteris del bon govern? Això que parlàvem fa uns anys, als inicis dels que estan, diguem, en els anys que estic jo, el bon govern, la participació ciutadana, l'escoltar al ciutadà, on està? On ho ha escoltat el ciutadà? En el parc, igual, el parc se quedarà xulíssim, no tenim ningú dubte, se quedarà xulíssim, però quan s'ha escoltat a la ciutadania? Que ho presentareu l'altre dia quan ja estava tot el peix venut? Que ho presentareu l'altre dia quan estava tot el peix venut? No escoltareu, i si escoltareu va ser perquè nosaltres mos posarem en el lloc i diguerem, escolteu els veïns del parc, escolteu els veïns del parc que tenen coses que dir-vos. I sigueu valents. Sigueu valents i feu un recinte firal que li fa falta al poble d'Algemesí en lloc d'agarrar el parc i fer l'espai conforme aneu a poder fer per a ficar allí tota la festivitat que l'únic que fa és molestar
i indignar els veïns del parc. L'exemple el tenim l'altre dia en la caga de l'Aca, se diu, en la caga de l'Aca, que allà estaven des de migdia fins a la nit els veïns cridant de la policia perquè s'està utilitzant per això, per a fer festes que no tenen les condicions. Per tant, no s'escolta ni als sindicats ni a la ciutadania, sobretot d'esquenes als ciutadans, i per tant nosaltres també presentarem ahir una proposta, que se'ns ha dit que no presentem propostes, per a que s'escoltara al parc. Són uns pressupostos que per a res se creuen el respecte al medi ambient, perquè sí que són per a dotar 10.000 euros en el pacte de les alcaldies, però després agafen i no fan ninguna activitat o ninguna acció política per a impulsar plaques solars. Una altra proposta de les que presentarem tampoc s'escolta. És que, clar, així presentem, clar que presentem, però no s'escolta, no s'escolta. I, de fet, se vota en contra. Nosaltres llançarem la idea. Després tenen els tècnics perquè li busquen la fórmula. Nosaltres no som perfectes. Tenim les idees i després, si se té que matisar, que se matisi. No tenim ningú problema. Això no està contemplat en els pressupostos del govern. No li fa ningú cas al tema de les plaques solars. El tema mediambiental també està relacionat en el tema de l'ús de la bicicleta. Ja estem veient com està resultant de desastrós el carril bici. També pensem que són els pressupostos que tampoc li han fet cas, conforme hem avançat, al tema de la igualtat. No tenim ningú informe d'igualtat que diga la perspectiva de gènere en quant al tema de l'escletxa salarial, que sabem, perquè han fet cursos, i així tinc la regidora d'Igualtat, de que totes les administracions públiques, totes, és que no se'n salva ni una, és aixina, no passa res, estem per a evolucionar. Ninguna administració pública se salva de tindre escletxa salarial, que significa diferència salarial entre treballadors i treballadores. I així aquests pressupostos tampoc ho contempla. I la proposta la presentarem nosaltres en els mocions que fem del 28 de març, que sempre fiquem, recordeu-se que quan fem els pressupostos que se contemple el tema dels pressupostos que respecten el tema de la igualtat de gènere. És a dir, propostes no en fem, el que passa que és que no n'agarren ni una ni mitja, i per tant, pues per tot el que han dit, per el tema de la falta de participació, per el tema de la falta de consideració cap a la política de personal, i perquè són els pressupostos que no s'adequen a conforme entenem nosaltres l'ecologisme i el feminisme, per aquestes grans raons, sentint-ho molt, acaba Marta, sentint-ho molt, anem a votar en contra. Gràcies. José Javier. Gràcies, alcaldessa. Bé, bona nit. Estem tractant possiblement el punt més important que se tracta cada any, que és el del pressupost municipal. I en quant a, diguem, una impressió general, ens trobem amb un pressupost, com s'ha indicat, que és continuista amb el de l'any anterior en àmbits generals. La ciutadania ha de saber que n'hi ha una part molt gran que és inamovible, és a dir, els gastos de personal, la despesa corrent, els gastos en llum, en aigua, instal·lacions, manteniment, etc. I ahí no n'hi ha res a dir, no? Però sí que n'hi ha una part molt important del pressupost municipal que marca la ruta de l'equip de govern, no? Ixa ferramenta que té l'equip de govern és la que li fa portar endavant el seu projecte, el projecte amb el que se suposa van concórrer a les eleccions municipals i es van comprometre amb la ciutadania a executar. Entrant en aquest àmbit més concret, perquè és impossible entrar al detall a cadascun dels ítems dels que consta el pressupost municipal, però entrant a l'acció política, diguem, que és la que la ciutadania té més propera a l'hora de percebre quines inversions, quines actuacions, quines millores, el que en el dia a dia repercuteix en l'atenció ciutadana i en la millora de serveis públics, recolzar aquest pressupost per al nostre grup principalment centrant-nos en les inversions estrella d'enguany, seria recolzar una destrucció de pistes en el poliesportiu, que com ja saben vostès no compta amb el consens general dels usuaris del propi poliesportiu.
recolzar este pressupost seria recolzar la construcció d'una piscina en aquest mateix punt, que tampoc compta amb el suport general del món esportiu, dels usuaris del poliesportiu, perquè se considera que no és el lloc més apropiat per a incloure una instal·lació d'oci dins d'una instal·lació esportiva. El meu grup va recollir més de 1.100 firmes de ciutadans que voten a tots els partits en contra d'esta construcció, que per cert vostè, senyora alcaldessa, va desmereixer en una entrevista a Alberca Televisió, però aquestes firmes superen en quantitat, per exemple, els vots que en els seus pressupostos participatius van triar la construcció futura d'eixa piscina descoberta. Este pressupost també és una ferramenta per a l'equip de govern en quant a la gestió del personal. Això no deixa de ser una empresa pública, on s'han de gestionar molts departaments, s'han de gestionar molts treballadors, i ahí també se marca una política a seguir. No vull entrar una altra volta en el tema dels assessors, perquè després se desvirtua. Ningú li va dir, senyora alcaldessa, que vostè no tinga una cap del gabinet de l'alcaldia, per descomptat, i algun, inclús, personal de confiança més que pugui estar al servici de la ciutadania. Però com este és un pressupost que inclou uns assessors al servici d'uns determinats grups polítics o d'un determinat assessor no escrit en el que no estem d'acord, pues evidentment forma part del pressupost i també s'ha d'incidir en això. Este és un pressupost que recolzar-lo implicaria recolzar la privatització del servei de neteja d'aquest ajuntament. Què haguera passat si el Partit Popular haguera privatitzat el servei de neteja d'aquest ajuntament? No m'ho vull ni imaginar. Realment haguera sigut molt fort i m'haguera agradat veure la seva reacció. No vaig entrar jo en jutjar la externalització de determinats recursos públics, perquè pot ser inclús amb una gestió més eficient que la que se pugui fer des de la pròpia casa, no ho dubte, però en aquest cas és perjudicial per als treballadors que estan ocupant-lo. Per què? Perquè si aquesta externalització no haguera afectat a ningú, pues tot el món continua com està, continua cobrant la seva nòmina, s'externalitza i ja està. Però és que en aquest cas, aquesta privatització del servei va afectar a tres treballadores que se'n van al carrer. I estem parlant de tres dones que són netejadores. Val? Estem parlant d'un dels escalafons més baixos dins de l'administració. I estem parlant d'un perfil de dona que té unes necessitats i del qual ens omplim la boca moltes vegades parlant d'escletxa salarial, de diferències en la societat, de que s'ha d'ajudar, de que s'ha d'intentar equiparar, i nosaltres, aquest ajuntament, ha optat per eliminar, destruir aquestes tres places per a privatitzar el servei. A mi m'ha cridat molt l'atenció que en la proposta del regidor de personal s'evidencia una problemàtica, i és certa. La problemàtica és que n'hi ha dos serveis que tenen una carència de personal. Un és el del servei de neteja i un altre és el de, diguem, oficial d'obres i de manteniment, no? En el servei de neteja teníem aquestes tres vacants interines, més totes les dones que entren també de forma interina cada sis mesos, el que els suposa, diguem, un valor d'oxigen que poden complementar moltes d'elles amb els magatzems de taronja. I després tenim el tema dels oficials de manteniment, d'obres i serveis, perdó, i dels oficials de manteniment. L'Ajuntament el que diu és que evidentment aquestes persones han passat a formar part del dia a dia i la normativa te permet fer ús d'elles quan tens una acumulació de tasques puntual. Aquesta puntualitat no existeix perquè aquesta càrrega de treball ja és permanent i per tant fa falta aquest personal. Clar, l'Ajuntament que ha fet, com no pot quedar-se a tot el món en la plantilla, destruïix aquestes places de neteja per a privatitzar el servei i, per altra part, contracta, crea noves places en el sector d'obres i serveis i oficials de manteniment. Se dona la casuística que el que se destruïix, el 99%, està ocupat per dones, i el que se fa de nova creació, el 99,99%, està ocupat per homes. Vostès me diran,
Pues s'ha de fer. N'hi ha molts ajuntaments que tenen externalitzat el servei de manteniment. Per què no s'ha optat per externalitzar el servei de manteniment i mantindre les places de les dones netejadores? Pregunte. Perquè vostès han fet places de nova creació. Les places de nova creació del servei de manteniment i peons d'obra no li afectaven a ningú. Aquestes són persones que van entrar noves a l'administració. Però la destrucció del servei de neteja sí que va afectar a dones que a partir de no res se van a quedar en el carrer. I ara després aprovarem el punt del 25 de novembre dient que així estem tots a favor de la dona, l'equiparació salarial i tota la pesca aquesta que ens diuen. Doncs aquesta és una de les coses també que inclou el pressupost municipal i que ni tan sols els sindicats els recolzen, perquè és que han arribat al punt d'alçar-se de la taula. Ja no estem parlant ni tan sols d'estar en desacord, sinó és que se'ls alcen de la taula perquè és que les negociacions se veu que no són massa fructíferes. Al final, donar suport a un pressupost municipal és avalar una gestió, perquè amb els diners és quan un executa la seva acció de govern i mostra a la ciutadania el que fa, no? El que gestiona en el dia a dia. Votar a este pressupost que sí és avalar la seva gestió dels últims anys, és avalar la indecència del cementeri municipal. Senyora alcaldessa, quants anys porta el cementeri conforme està? L'ampliació del cementeri, quants anys porta així? Sense paviment, tanques, en tots anys tancat, la porta trasera, perquè no se centren i fan la inversió com cal i deixen de fer parxes i deixen que les famílies vagin a visitar els difunts ja de forma tranquil·la, perquè és que des de que vostès en la segona legislatura agarrar l'alcaldia, el cementeri està pràcticament igual. Ara estan continuant en les obres, però això és indecent. Avalar aquest pressupost és avalar una biblioteca en el Raval que feia molta falta i que ha estat no sé quants tancada. No faria tanta falta quan ha estat tant de temps tancada. Avalar aquest pressupost és avalar obres que se fan i se desfan. Una rotonda en el camí de la Creueta que costa 1 milió i pico d'euros per a tancar-li una entrada i perdre tota la utilitat. És avalar una rotonda que feren darrere de la Renfe i que avui, 3 anys després, ja estan destruint perquè és que els camions no poden girar. El mateix passa davant de la Copal. Són avalar unes obres que feren per a que no s'inundara el pas subterrani del Pont Blau i que al final no han tingut ningú efecte, perquè és que continua inundant-se. Està clar que quan plou torrencialment és inevitable, però és que no han tingut ninguna utilitat més que perquè els ciutadans tinguin una experiència sobreelevada al passar aquests passos elevats als que ens tenen acostumats. Avalar aquest pressupost suposa donar-los el vistiplau a les obres que estan fent en el parc de Bernal Guinovart. Mira, jo no me crec que ningú de vostès passi per allí en el cotxe i per dins no pense, mare meva la que estem liant. Òbviament no van a dir-ho, però jo no me crec que ningú de vostès passen per allí i diguen, mare meva la que s'està liant així. Allò és un despropòsit absolut. Un tram per l'esquerra, uno per la dreta, per damunt de la vorera, per la rotonda li pega per la dreta, després passa a l'esquerra, després tinc que passar el pas elevat i sé que pareix un barranc, que ja l'estan rectificant. Vull dir, allò és una animalada que han forçat allí, no sé per què, però ningú de vostès xafa el carrer, ningú de vostès passa per davant de les obres mentre s'estan executant. És que, a veure, les obres sobre el paper poden ser molt sofrides, però quan se comencen, un passeget, una visiteta... Serà acabat el temps. Continua després, gràcies. Moltes gràcies a vostè. Bueno, més intervencions. Edgar. Ara són 2 minuts. Gràcies, alcaldessa. Bueno, l'objectiu de la meva primera intervenció pues, ha estat mostrar què és el que hem fet, justificar què és el que volem fer i també presentar un poc quines són les línies principals d'este regidor i de les àrees a les quals representa. Òbviament, jo ja sé que els companys de l'oposició no van a votar a favor d'aquest pressupost. Ho entenc, ho respecte i fins i tot crec que és el que han de fer, perquè és l'oposició que s'està fent des de que soc regidor jo en aquest ajuntament. És oposar-se a tot el que l'equip de govern proposa. Tanmateix, òbviament,
Jo pense que clar, jo no he sigut mai oposició, però pense que l'oposició, des del meu punt de vista, tot i que la paraula és oposició, des del meu punt de vista, significa pues, intentar demostrar-li a la ciutadania que tu pots fer les coses millor que el que està governant. Clar, això és una mica complicat, primer, quan no s'ha governat mai, i després, quan es treballen, pues, veritats un poc, no del tot 100% veritats. Miren, jo crec que governar és molt complicat i ara jo conec què és prendre decisions, soc coneixedor de la dificultat que té pues, intentar fer el millor que se pot per a totes les persones i fins i tot soc conscient o començo a ser conscient de la frase, de la primera frase que me van dir quan vaig entrar en política, que va ser no te preocupes, és impossible contentar a tot el món. Però, tot i que l'oposició fins ara no ens ha, a mi personalment, no m'ha obert la possibilitat a poder construir junts, inclús negociar de quina manera podem construir junts, jo recordo quan jo vaig començar que vaig redactar una moció i el primer que vaig fer va ser anar a parlar en l'oposició per a intentar firmar-la amb ells. Vaig anar, vaig parlar en JJ, me va dir que li agradava molt, no me la va suportar la moció, no me la va aprovar. Vaig proposar el poder treballar-la junts i no va ser possible. Però bueno, tenim molt poc de marge. En el pressupost ho han dit també així, tenim molt poc de marge. Jo crec que és una llàstima que no intentem treballar i se marxa junts. Jo, des d'ací, públicament, m'obric a treballar-ho junts. Queda molt poc de temps d'esta legislatura i jo estic disposat a fer tot el possible. I si és precís, intentar convèncer a la resta de regidors que estan governant en este poble per a poder demostrar-li a la ciutadania que se poden millorar les coses que l'oposició, que el govern fa. I des d'ací, vos obric la mà per a poder millorar el poble, que és el que ens ha dut així i és el que ens ha de guiar. Coherència i treball, aquestes són les línies i jo, com dic, espere que esta vegada així, a partir d'ara, les puguem dur a terme per el bé del poble i de la ciutadania la que representem. Gràcies. Borja. Sí, senyora alcaldessa, senyors regidors. Bueno, el senyor Bresso ha perdut l'oportunitat de demostrar per què 15 és la meitat de 18. Tant que parla de demostrar, estem molt interessats en que ens comente aquesta divisió que fa dels sous dels seus mitjos, suposadament mitjos assessors. Me crida l'atenció que alguns regidors tenen problemes per a parlar de números quan estem en el pressupost. El senyor Blanco, en l'excusa de que les meues propostes no se deuen tindre en consideració, no només ha eludit respondre, sinó que no dona ningú número. Quantes legislatures està vostè així, senyor Blanco? Quantes legislatures en aquí de govern? No l'hem sentit parlar mai de números i seria interessant saber per què. Quan nosaltres li diguem que 1,5 milions d'euros ha augmentat el pressupost de personal d'enguany, quan li diguem que 2,1 milions d'euros ha augmentat el pressupost de personal des de l'any 2018, el que estem dient és el que estem intentant saber és per què aquestes 50 famílies de la bossa de treball i les 3 interines del servei de neteja, per què aquestes persones de la residència que pagaran un 10% més en guany perquè vostès no van ajudar-los, per què, a més, han estat tota la seva vida pagant impostos? I per què estan justificades aquestes noves places que vostès poden crear? I s'ha de parlar de números. I han de respondre. És la seva obligació. Bueno, diran, perquè ja ho han dit en alguna intervenció, la senyora alcaldessa, que ja estan preparats en tota aquesta reorganització que estan fent de l'Ajuntament. De fet, han deixat caure que l'any que ve estaran preparats i que el següent, en la següent legislatura, entenem, és quan faran tota aquesta enumeració de problemes que tots coneguem, perquè són els problemes de la nostra ciutat i que diuen que van a resoldre, però que per el moment no ho podrem veure. Bueno, és el timo de l'estampita de tota la vida.
Vull recordar-los unes dades que són importants i que no se nomenen, no se parla mai del paro juvenil. Estem en una tasa de paro del 40% del paro juvenil. I jo crec que com a colofó del segon torn és una bona reflexió. Gràcies. Final. Bueno, ja per al·lusions vaig a contestar. En primer lloc, Edgar, no hem llevat les plaques... Ai, perdona, Borja, sempre m'enganyen els noms, perdoneu. Això és la meua sinó d'esta vida meua. No, lo de les dones de la neteja ha estat, ja ho ha dit Pere, per nosaltres molt dur. De moment té que ser aixina perquè no ens queda més remei, perquè pressupostàriament ens venia mal i teníem que intentar solucionar aquest problema, però això no vol dir que en un futur no lejano no se puguen tornar a crear, en el moment en què se puguen crear més places, perquè recordem que tenim una llei que limita les places, ho podem això recuperar en qualsevol moment. Han sigut les dones pues, perquè són, és una que s'ajusta millor a poder-lo traure avui en dia a licitació més que les obres. I ja està. I això no afecta a ninguna agent d'igualtat, senyor Edgar, senyor Borja. La agent d'igualtat la tenim subvencionada per la conselleria i ens costa 0 euros. Igual que la promotora d'igualtat, que sí que estan fent molta feina. La veritat és que estan fent molta feina. En este poble tenim 42 dones que les tenim protegides, en les quals discretament, sense que ningú s'entere, s'estan ocupant d'elles. Estan fent les campanyes perquè futurs homes no tinguin eixes intencions que fins ara s'han tingut. És a dir, la seva feina, vostè el dia que vulgui pot passar-se per la regidoria i l'expliquem tranquil·lament, perquè vostè com a regidor pot vindre i demanar-nos parers de tot allò que estem fent, què costa cada cosa, i ho tenim allí i li ho podem mostrar, i si vol que ho portem a plena, li ho demana. I, perdona, que vaig a dir-ho. I lo de l'escletxa està fet. Fa 2 anys que el tenim fet, el pla d'igualtat. Des de la regidoria mos brindarem ajudar els sindicats i els treballadors a fer-los el pla. I el tenim. Està pendent d'aprovació i en el moment que mos fiquem d'acord, pues l'aprovarem. No, això no forma part del pense que no forma part de lo que és el pressupost, però sí que estem ahí damunt i sí que hem fet molta feina i la tenim a punt i preparada perquè en el moment diguem ja presentar-la. I ja me calle. Gràcies. Lorena. Sí, gràcies, Marta. Sí que té que veure, Fina. Una cosa és el que acabes de comentar del pla d'igualtat i una altra cosa és que en els pressupostos hi hagi un informe que determina si se respecta el tema de la igualtat o de la perspectiva de gènere en els pressupostos. Sí que fa falta. I ajuntaments pues, molt avançats i molt progressistes ho tenen, altres no. El nostre no el té. Calia que el tingueren, perquè així ho han proposat en moltes mocions i treballar cap ahí. Este no el té, este no el té. L'obligació de buscar el consens, Edgar, la té el qui governa. És el que té l'obligació de buscar el consens. Tot al principi, no tenies aquesta intenció, però també estaves al principi, tampoc sabies com fer-ho, el que ens presentaves estava tot, li faltava forma, li faltava un poc amassar-se, i ahí se queda la cosa. Val? Si tu realment, com has parlat des del cor, tu tens ganes de que aquest pressupost isga en el consens i en la participació de totes i tots i ens fiquem a treballar tots junts, tu aquesta oportunitat l'has perdut perquè en les comissions no ho has fet, però encara tens una oportunitat. Si tu això ho has dit sincerament, si tu has sigut sincer, el que tens que fer ara és votar en contra del pressupost. I entonces demà mateix a les 9 del matí estem així per a treballar-nos un pressupost entre els 21 regidors i regidores. Si tu has dit aquestes paraules en sinceritat. Ara demostrarem si ho has dit en sinceritat o ho has dit com a
Pues si fuérem entre tots, acabaríem en la fam del món. Val? Ara veurem el que votes. I ja per acabar, un pressupost que està blindat en uns projectes com la piscina, el parc, que ja estan les obres adjudicades, que no poden tocar les partides, que no poden tampoc tocar les partides de personal, que no podem tocar absolutament res perquè està tot, que ja ve de la Generalitat, que està... Són projectes forts, claro, 310.000 euros del parc que no se poden tocar, de la piscina uns altres quasi 250.000 tampoc se poden tocar, no se poden tocar. El que passa, claro, per això, perquè venen d'altres anys i no se poden tocar, i això ho sap la senyora alcaldessa. Per tant, en aquestes partides, què és l'únic que podem fer? És una crítica constructiva de dir, escolteu a la gent, és que ahí no podem fer... propostes alternatives. Se t'ha acabat el temps. Ahir el que volem és fer propostes polítiques d'esperit polític, de dir, escolteu a la ciutadania, feu la piscina al mig del poliesportiu, com si volguera fer-la al mig de la plaça, però escolteu a la ciutadania, no feu les coses d'esquena a la gent. Això és el que és la nostra crítica fonamental. I bueno, ja acabem, Marta. Lo del tema de les 17 hores, ja mos podem ficar tots, ja se podeu ficar tots. És que aneu a donar, a alçar la maneta per votar el pressupost i tirar al carrer aquestes tres netejadores. Ja ens podem posar la palometa esta moraeta, que al final hechos són amores. I pense que així poc esteu demostrant. Gràcies. José Javier. Gràcies. Bueno, queda demostrat que este pressupost és un pressupost tancat, que no admet ninguna possible suggerència de millora, i la prova principal és que vostès mateixes han carregat aquests pressupostos participatius dels que tant alardejaven en els primers anys de govern. Això ha desaparegut, ja no els interessa l'opinió de la gent i ara fan el que volen. També me dirà la senyora alcaldessa, com ja he dit antes, que no hem presentat esmenes al pressupost, que no hem presentat propostes, i la realitat és que no hem presentat res, no han presentat ninguna esmena ni han presentat ninguna proposta, i li vaig a dir per què, i és molt senzill. Fa dos anys, en este mateix moment, en este mateix punt i possiblement a esta mateixa hora, en el debat de pressupostos, el nostre grup va presentar una proposta molt simple, que era que ens havien demanat que en el cementari municipal se dotara d'ombra la plaça central i s'instal·laren uns banquets. 2019, novembre. Saben quan s'han instal·lat els dos banquets? En novembre del 2021. Del 2021, dos anys després. Claro, si de l'ombra ni parlem, de l'ombra ni parlem. Si els ha costat dos anys ficar dos banquillos, pues jo, la veritat, me retraco un poc de demanar-los qualsevol cosa més important, perquè s'ha acabat la legislatura i no es va donar temps. Vostè en aquell moment inclús se va burlar, entre cometes, de PP sols ha demanat uns banquillos, quan sols eren els banquillos i també, diguem, l'obra de la sombra. Els ficarem, però bueno, dos anys, hem sigut pacients, dos banquillos, un banquillo a l'any, està bé, hem sigut pacients. Per això no li presentem coses, perquè no volem agobiar-los i no volem saturar-los. De tota manera, com això ja està tancat i vostès no van a deixar de fer la piscina, ni van a tirar arrere lo de tirar al carrer a les netejadores, ni van a tirar arrere lo de les pistes estes descobertes que volen fer, ni van a tirar arrere el despropòsit del carril bici, pues pa què volen que es presentem res, si és que no ens van a fer cas. Entonces, fer treballar així el personal en administració, registrant, passant, transcrivint, perquè simplement la gent valorarà i la gent serà la que jutge si això és la gestió que ells volen per al GMSI i si la gestió que s'ha fet és la que se'ls va prometre o no. Gràcies. Votarem que no, perquè este no és el nostre projecte i tampoc podem avalar aquesta forma de gestionar. Gràcies. Molt bé, bueno, gràcies a tots i totes per les vostres intervencions. Jo vaig intentar contestar-vos el més breument possible, passa que clar, vosaltres sou molts, heu fet dues intervencions cadascú, jo he anat així prenent notes, però en fi, vaig intentar-ho. Bueno, a mi em sembla que el personal de l'Ajuntament és un tema important, com qualsevol altre que forme part del pressupost, evidentment, i és un tema que es pot debatre d'ell. Però a mi el que em sorprèn és que els tres grups de l'oposició han destinat el 60% del seu temps a parlar del personal de l'Ajuntament. I del que realment li interessa a la ciutadania, han dedicat el 40% restant i propositivament res. És a dir, de construcció d'alternativa de model de ciutat i d'alternativa política a este govern, res. I a més s'han dit mentires i de molt gordes.
Segurament perquè no es miren les coses com se les tenen que mirar. Anem per parts. Diu el senyor Revilla que s'ha incrementat 1 milió d'euros. 1 milió d'euros la plantilla de personal? La plantilla de personal ha passat de 9.733.000 a 9.940.000, que són 207.000 euros, el que suposa aproximadament el 2%. Però és que d'aquests 207.000 euros que s'han incrementat, un percentatge molt elevat, que ara de memòria no me'l sé, ve subvencionat. No són diners que fica l'Ajuntament? No? No? Però com pot dir que no? Són places que s'han creat perquè finalitzaven els programes de serveis socials i ens han obligat a crear aquestes places, però la Generalitat ens continua subvencionant el que costen aquestes places, excepte la Seguretat Social, que és el que paga l'Ajuntament. D'això a dir que s'ha incrementat 1 milió d'euros i me quede més ample que llarg, doncs n'hi ha una diferència substancial. N'hi ha una diferència substancial. Després, intentar utilitzar una desgràcia que passa en el barri del Raval per mesclar-ho en la regidoria d'Igualtat, per arribar a no sé quin puesto, me pareix tan denigrant això, tan denigrant, que és que no sé ni què contestar-li. Vostè no sap que la droga és competència de la Policia Nacional? La droga, la persecució de la droga, dels traficants, dels que trepitgen i tot això, és competència exclusiva de la Policia Nacional per llei. Què té que veure això en què ens gastem diners en campanyes d'igualtat a favor del col·lectiu LGTBI, a favor de la dona i a favor del que siga? Com si pot ser tan insensat de fer això, aquest tipus d'argumentació? Després diu que presentar 40 esmenes i no li vaig aprovar cap, però com li tinc que aprovar una esmena a este senyor? En els plantejaments polítics que té? És que és impossible, encara que ne presente 3.000. Encara que ne presente 3.000. Després, compromís, anem a veure. Diu que és un pressupost neoliberal i conservador. Jo, Lorena, sé que en compromís el tema de la qüestió econòmica no és una cosa que li pareu molta atenció. Pareu més atenció a altres coses, que està bé, eh? Vull dir, jo, cada un així fa el que vol. Però jo vaig a recomanar-te dos llibres perquè per fi entengues el que és una política econòmica conservadora i el que és una neoliberal i el que és una política econòmica progressista. I entonces te donaràs compte de que no pot haver un pressupost més progressista que este en aquest Ajuntament en els recursos dels quals comptem. I estic convençuda que és el pressupost més progressista de la història d'aquest Ajuntament. Un dels llibres es diu La riqueza de les nacions, de Adam Smith. I l'altre es diu Teoria general de l'empleo, l'interès i el dinero, de John Maynard Keynes. I aquests dos llibres, entendràs per fi el que són els dos models, el del lliure mercat i que cada un faci el que vulgui, i el de la intervenció de l'Estat en l'economia, i entonces te donaràs compte que aquest pressupost més progressista no pot ser, per tots els programes que contempla, per com intenta influir en l'activitat econòmica, per a bé, evidentment, no per a mal, per a bé. Però no vingues a dir que és un pressupost neoliberal i conservador perquè qui queda retratada eres tu. No me retrates a mi, te retrates tu. Més coses. El tema de les tres places de neteja. Miren, nosaltres des de fa temps necessitem crear places de personal. I no podem crear totes les places de personal que necessitem. I el que tampoc podem fer és viure de les borses. Estar contínuament contratant a gent 6 mesos, 3 mesos, 4 mesos, 7 mesos, 6 mesos que siguin. Això no és operatiu per a l'Ajuntament. Ja queda demostrat que no és operatiu per a l'Ajuntament. I privatitzar o externalitzar la neteja de l'Ajuntament, és que la neteja de l'Ajuntament, això no és un servei públic que s'ofereix a la ciutadania, com la sanitat, per l'amor de Déu. Que estem comparant així externalitzar la neteja en privatitzar la sanitat perquè algú faci negoci a costa de la nostra salut? És en aquests termes en els que s'ha exposat? Com bé podem comparar una cosa amb l'altra? La ciutadania de Genesí no rep res d'aquest servei. No li afecta al seu benestar. Sí que l'Ajuntament està net, evidentment que sí, que l'Ajuntament està net, però això no és un servei que se presta a la ciutadania.
com la sanitat o com l'educació o com les pensions. Què rep la ciutadania d'Algemesí perquè nosaltres netegem més o menys l'Ajuntament? I després, no són tres places, tres places són les que s'amortitzen, però les que s'hi tindrien que haver creat són 15 places. I nosaltres no podem crear 15 places de colp. És impossible que puguem fer això, encara que vulguem. I en la brigada me comparen. Ah, claro, com en la brigada són homes, ahir han creat les places, i com així són dones... Les... Però vostès de veres pensen que ho han fet per això? Perquè ells són homes i les netejadores són dones? És que uno se queda molt a gust quan diu això, deu quedar-se molt a gust quan diu això. Però és que estos són 4 i aquells són 15. Tres les que amortitzem, però les que tindrien que haver creat són 15, per no seguir en este dèficit de funcionament que estem tenint. Que estem tenint dèficit en el funcionament. I estem tenint moltes baixes. I estem pagant dobles jornals. Claro, claro. Per tant, o creem les places, o creem les places, que és el que jo haguera volgut. El que jo haguera volgut, però és que no podem crear tantes places. És que no ens ho van a tombar quan enviem això on ho tinguem a canviar. No podem crear tantes places. O tenim que optar per lo més sensat, que a vegades lo més sensat, pues, sentimentalment no és lo millor, però és lo més sensat pel bon funcionament d'aquest Ajuntament. Després a parlar de més coses. Ecologisme, que no n'hi ha res per a plaques solars. T'has mirat el pressupost? Hi ha 25.000 euros ahir per a plaques solars. I ja tenim 3 projectes adjudicats per a canviar plaques solars municipals. Uno que l'hem encomanat al Consorci, per al Consell Agrari, i 2, uno per així per a l'Ajuntament i un altre per a serveis socials. I els 25.000 euros són per ajuda a la ciutadania. Diuen, és que clar, nosaltres farem una proposta i ens digueren que no. És que la proposta que vosaltres fareu és una barbaritat. La proposta que ells feren és que un veí d'Algemesí o una veïna en sa casa s'instal·la una placa solar i li descomptem el 50% de l'IBI que paga per tota la vida. Claro, d'ací 15 anys tot el món té una placa solar en casa i els ingressos de l'Ajuntament es reduïm un 50%, els de l'IBI, que són el més important, són 6 milions i pico d'euros, per sempre. I en la particularitat que vaig explicar, qui paga major IBI, qui paga un IBI més alt, li descomptes més, perquè li descomptes la meitat del que paga. Uno que paga 2.000 euros d'IBI, li descomptes 1.000. I uno que paga 300 euros d'IBI, li descomptes 150. No? A uno està subvencionant-lo en 1.000 euros i a l'altre en 150 per ficar la mateixa placa solar. Això és progressista i igualitari? Sí? Està subvencionant en 1.000 euros a qui té una casa que paga un IBI major, per tant, a qui té millor patrimoni, per tant, pot pagar-ho, i està subvencionant en 150 euros a qui té una casa més modesta, un patrimoni més modest, i per tant, a lo millor té dificultats per a comprar-se la placa solar. Nosaltres diguem, no s'ha de fer així. Anem a ficar una partida de 25.000 euros per a veure com fem lo de les plaques solars. Que pot haver, en més de reduir els impostos, que esteu obsessionats tots en reduir els impostos. No reduïm els impostos, augmentem les ajudes, perquè augmentant l'ajuda pots decidir a qui ajudes més. I nosaltres volem ajudar més a qui més ho necessita. Per això t'he dit que este pressupost no pot ser més progressista. Sinó que de conservador i de neoliberal, res. Adam Smith i Keynes, fes-me cas que t'anirà bé. Més coses. A veure. Tornem a parlar dels assessors. El senyor Vendrell està al 60%, el senyor Vendrell no està al 100%. I els dos assessors de Gara estan al 50%. No estan tampoc al 100%. Això algú ho havia dit per ahir, però no recordo qui. Però és igual. Després, altra volta. Destruir el poliesportiu. A Sinat de Messi tenim una instal·lació i té que ser així hasta de 6.000 anys. No es pot fer res ahir, no es pot modificar, no es pot invertir, no es pot rehabilitar, no es pot millorar. Nosaltres anem a canviar 2 pistes de Portland per 2 pistes amb un sol molt més agradable per al joc com el que tenim dins del pavelló. Això no és destruir res, això és reubicar.
Anem a tindre dos pistes de pàdel, la que tenim i una altra en la pista final de tennis. Anem a millorar el sòl de les pistes de tennis i anem a reformar les pistes d'esquàs. I ja hem rehabilitat tota l'illa de la pilota. És a dir, que quan acabem de governar en el 2023, quan s'acaba esta legislatura, haurem reformat menys la pista d'atletisme, perquè també canviarem el camp de futbol, tot el poliesportiu. Tot el poliesportiu sencer, el mini trinquet, l'illa de la pilota, les pistes de tennis, les d'esquash, les de pàdel, les pistes noves que hem fet fora, i a més tindrem una piscina. Menuda destrucció! Menuda destrucció de poliesportiu que anem a fer. Però com poden ser tan atrevits? Què passa, que no tenen més idees, no tenen més que aportar ni que dir, més que este pobaix, que són eslògans de tuit? Destrucció de les pistes, però quina destrucció? És igual que si ara agarrem la piscina antiga, la que està allí en el barri del Raval, i fem, no la podem tocar tampoc? S'ha de quedar com està? Si volem fer alguna cosa allí, no la podem tocar? Perquè com ha sigut sempre així, no? Doncs no la toquem. Això són animalades tot, perdona que els ho diga. No anem a destruir res, anem a millorar les instal·lacions, anem a tindre pistes de millor qualitat, en sostre, que van estar cobertes perquè es pugui jugar quan plou, que en les que hi ha en el poliesportiu no es pot jugar quan plou. Anem a tindre una piscina d'estiu que no tenim, i anem a tindre la resta d'instal·lacions de pilota i de raqueta, totes noves i reformades. És que no veig on està el problema. Després, el carril bici, perdó, la biblioteca del Raval, en primera instància se va fer per al col·legi. I el col·legi fa temps que està utilitzant-la, molt de temps que està utilitzant-la. I ara també se fixificarà un horari perquè el pugui gastar el barri. Però la biblioteca era per al col·legi. Perquè, de fet, qui presenta la proposta en els pressupostos participatius primers que feren va ser el col·legi, que no tenia biblioteca i ne necessitava una. Després, el Pont Blau. L'última inundació que va tindre el Pont Blau es va buidar en 10 minuts. El que antes costava migdia es va buidar en 10 minuts. I tinc fotos que ho demostren. Quan me l'envia el policia a una hora i 10 minuts després. Com que no servi per a res les obres? El que passa és que quan t'he vist a tromba d'aigua, doncs dona de sí el que dona de sí, però després es va buidar en 10 minuts. Això no pot dir que no és així. I després el carril bici del Berreguino Bar, que si va per així, que si va per allà, que si entra, que si... Vostè ha viatjat molt, senyor Sánchez? Pregunte. Vostè ha vist carrils bici en ciutats grans d'Europa? Vostè ha vist el carril bici de Copenhague, de París, de València? No pot anar-se'n tan lluny. El de València. El de València, jo vaig portar un dia una foto d'un carrer on hi ha carril bici en València, que els cotxes per aparcar atravessen el carril bici. Per aparcar en bateria atravessen el carril bici. I no passa res, perquè està en València. I ho va fer compromís, claro, no passa res. O sigui, i si carril bici està avalat per informes tècnics? Primer se va fer una prova temporal per veure si cabia el carril sencer en un costat. Van veure que no podia ser perquè quedava massa estret. L'arquitecte va plantejar desdoblar-lo i fer un sentit d'anada i un de tornada. I està avalat en informes tècnics. Sabem vosaltres també més que els tècnics? Jo sí, alguns sí, jo des de luego no. El que passa és que, clar, si no fan res per a l'ecologisme, tres projectes de plaques solars en marxa, més subvencions a les plaques solars. No fan carrils ciclopeatonals, camí de la Tancadeta, que tot el parc Bernat Guinovart, tot el que han fet en el polígono de Cotes, no fan res per a ciclopeatonals. Van a destruir el poliesportiu, anem a reformar-lo tot, sencer, pràcticament. Menys la pista d'atletisme, menys i el circuit de cross, que normalment anem arreglant tirant sorra i demés, tot el poliesportiu el deixarem reformat. Antes d'acabar la legislatura. És igual reformar que destruir. I ja, doncs, els dos banquers del cementeri, doncs, fill, en plena pandèmia, a mi se me va oblidar ficar els dos banquers del cementeri. La veritat. Perquè això s'aprova en novembre del 2019 i en març del 2020 esclata la pandèmia. A més que el cementeri estava tancat, entre altres coses. I quan ha pogut ser, les han posat. A més, la reforma del cementeri ve de subvencions que tenim que primer demanar, que després licitar, que després fer, que després justificar, que després que ens donen els diners, i tots els procediments administratius, doncs triguen el que triguen.
i ja està. Però tot el que tenen que dir vostès del pressupost i de la nostra gestió és el que han dit avui així? Doncs xics, jo me'n vaig a casa molt contenta, la veritat. I com els he dit moltes vegades, estic encantada de l'oposició que tinc. Ojalà dure molts anys. Dit això, passem a votar. Vots en contra? 10. Vots a favor? 11. Molt bé, doncs queda aprovat i passem al punt número 3, dictaminat en la Comissió Informativa d'Ordenació Territorial i Transició Ecològica, que és el dictamen de la proposta de la suspensió de llicències d'edificació per a ús residencial al barri del Raval. Sí, la Comissió Informativa d'Ordenació Territorial i Transició Ecològica va aprovar la següent proposta d'acord que recull les conclusions del de la comissió que es va reunir per a analitzar el desenvolupament del pla integral del Raval, representants del Departament d'Urbanisme, Serveis Socials i regidors, arribant a una sèrie de conclusions, entre les quals està la que es va presentar a aprovació, que és acordar la suspensió de llicències de nova planta per a ús residencial i d'augment del número de plantes en edificis d'ús dominant residencial en el barri Raval del nucli urbà d'Algemesí i que afecta a les illes catastrals que consten en l'expedient. Segon, publicar aquest acord en el Diari Oficial de la Comunitat Valenciana i determinar que aquesta suspensió tindrà una durada màxima de 2 anys que quedarà automàticament interromput amb l'alçament de la mesura en el cas que el termini d'un any des de la seva adopció no s'hagi sotmès a exposició pública la proposta de modificació del catàleg de béns i espais protegits. Paraules, Edgar. Per a explicar-ho i també utilitzaré, si no crec que sigui necessari, però utilitzaré també el temps de la intervenció. Bueno, moltes gràcies, Pere. Bé, això és el, conforme ha dit el secretari, això és una part d'un tot que estem treballant urbanisme i serveis socials amb la col·laboració, o la col·laboració no, realment amb la implicació total de tots els agents que tenim treballant en el barri del Raval. Com he dit en el pressupost, l'objectiu d'aquesta modificació és bàsicament i essencialment començar a desestigmatitzar aquest barri. Voldria fer una al·lusió molt especial a Jordi Lloret i a Imma Ferris, que són dos funcionaris d'Ajuntament que estan, bueno, dos treballadors d'Ajuntament, un no és funcionari, que estan treballant dia i nit, diria jo, intentant donar-li la millor solució a aquest tema. Com deia, l'objectiu principal és desestigmatitzar aquest barri i planificar un sòl que realment estiga pensat per a integrar a tota la ciutadania d'Algemesí. Totes les modificacions que anem a fer, el que volen és fer un barri més permeable, fer un barri per el qual hem de passar totes les persones per a comunicar-nos i va, com poden vostès pues, començar a intuir, molt en contra del que s'ha fet en el GMSI per altres tipus de governs. No? Hem tingut governs que han intentat pues, bloquejar i aïllar, i tots sabem que quan intentem aïllar una situació que entenem és problemàtica, el que fa aquesta situació és, pues, fora d'eliminar-se, pues, engrandir-se més. No? Es passen els problemes personals també. No? Jo intenté oblidar-ho, intenté aïllar-ho i al final això arriba un moment en què eix. Aleshores, entre moltes de les iniciatives que estan descrites en aquesta actuació, hi ha, per exemple, l'obrir pas als vehicles, per aquest pas subterrani, soterrani, de la via, que va ser una de les grans aberracions urbanístiques que s'han fet en el GMSI en els últims anys. També el intentar fer doble sentit en l'avinguda de Carlet per a que puguem evitar aquests culs de sac que de vegades fan perillós, conforme s'ha comentat així moltes vegades, la vida allí. I, entre totes, una de les més consensuades diguem, accions que se van a dur a terme va ser el bueno, pues, posar sobre el pla un fet que és evident, i és que els edificis en aquest barri
no funcionen. És a dir, edificacions en moltes altures se n'han fet i bueno, pues tenim així la conseqüència que ha sigut pues, diguem, l'agrupació de persones en blocs que moltes vegades fan que la convivència siga complicada. Bueno, se va enderrocar ara un edifici, és a dir, el que hem vist és que totes les edificacions en altures en el barri del Raval no estan funcionant, perquè allí el que la ciutadania vol, i així ens ho ha manifestat... Això és la intervenció també i la presentació. Disculpeu. El que la ciutadania ens ha dit és que el que ixa ciutadania que viu en ixe barri i també la ciutadania que puga anar a ixe barri a viure en el futur, el que vol són pues un tipus d'urbanització que siga una planta baixa, una primera planta i com a molt una segona altura per a viure famílies que puguen tindre un lloc, pues una parcel·la, un lloc on puguen estacionar el seu vehicle dintre de la seva parcel·la, tindre un jardí, etc. Això és el tipus de vivenda que el barri del Raval necessita i així ens ho han dit. Per tant, què és el que se va a fer? Pues anem a potenciar els habitatges d'una o dues plantes i per això la primera cosa que s'ha de fer és fer una estimació de quants habitatges tenim disponibles i quanta gent està ocupant ara mateixa o vivint en el barri del Raval. Què ocorreix? Que en el barri del Raval hi ha una descompensació molt gran entre la quantitat d'habitatges que hi ha que no s'estan realment utilitzant perquè estan en els edificis i la quantitat de persones que viuen o habiten en aquest barri. Per tant, el que es proposa i espero que aprovem tots per unanimitat és la suspensió de llicències per a construir més zona residencial perquè eixa zona no necessita més habitatges, no necessita més zona residencial. El que necessita, i en això tots jo crec que estem d'acord, és més espais públics, verds, més dotacional que puga fer que la gent vagi al Raval, que la gent estigui motivada a anar al Raval a pues, algun servei municipal, algun servei de la Diputació, és a dir, donar-li contingut dotacional, és a dir, serveis i espai verd de convivència perquè la gent pugui gaudir fora de sa casa i no residencial. Resumint, el que es demana, i m'agradaria que votarem esta vegada així tots unànimement, és el fer una acció sensata per a parar la possible edificació de residencial en un lloc on no fan falta més habitatges per a poder encetar una discussió oberta entre tots i poder decidir què és el que volem per al nostre barri, que des del meu punt de vista és un repte que estic encantat d'agafar i que estic segur que en el treball de tots anem a aconseguir millorar començant per pues, planificar-lo de manera adequada. Moltes gràcies. Més intervencions? Borja. Bueno, señor Bresson, me alegro de que alguien en el Departamento de Urbanismo le haya hecho entrar en razón, se hayan leído nuestras mociones y le hayan hecho entender de que las propuestas que estaban allí incluidas eran buenas. Una de ellas, como bien ha explicado, era la reducción de la edificabilidad, ya que se trata de un barrio que no tiene servicios. También le animo a que coja todas las propuestas que están allí recogidas. Una vez más, piensan en el Raval sin pensar en la gente del Raval, sin dotar a la gente que está allí. Cuando hablan de servicios para la gente de la otra parte de la vía, de la gente del GMSI, que quieren que se desplace allí. Pero se les olvida que los servicios que no tiene el Raval son los suyos propios. Por eso les propusimos que aprovecharan esta ocasión única que teníamos con la demolición de la Finca Roja para crear una plaza y crear alrededor de esa plaza, como tiene el Carrascalet, zonas y servicios propios para ese barrio. Señor Bresso, está bien todo eso que nos ha contado y es interesante ese renovado afán que tienen por el Raval. El Raval tiene unas características especiales, eso es así. El Raval necesita una cierta inversión,
Pero también es cierto que desde hace muchos años el Raval, una de las particularidades que tiene es que es el único barrio que todas las mejoras se las hacen ellos mismos a través de planes de empleo. Y eso está muy bien, pero no puede ser exclusivamente la manera de actuar allí. Ellos tienen necesidades, tienen derecho también a que el ayuntamiento actúe, y de la misma manera que en el Carrascalet no obligamos a los ciudadanos del Carrascalet a que se hagan sus propias reformas, y no lo hacemos tampoco con la gente de la Plaza del Mercado. Lo digo porque muchas veces hablan ustedes de cómo tratar a la gente y sin darse cuenta aplican unas ciertas deformaciones en el trato con respecto a algunos ciudadanos sin darse cuenta. Quizás ellos tampoco sean conscientes, pero bueno, yo se lo digo para que lo tengan en cuenta. Finalmente, señor Bresso, y aprovechando que estamos hablando del Raval y aprovechando que hemos hablado ya de la plaza, aprovechando que hemos hablado de la reducción de alturas, hablemos también de la reforma del colegio. Como sabe, esa reforma del colegio, que no es una reforma definitiva, es un pequeño apaño, y que no va a favorecer tampoco la ordenación del barrio, no va a favorecer tampoco la creación de una trama urbana duradera y que resuelva problemas, y que quizás todavía estén a tiempo de pensar y reordenar de una manera global. Muchas gracias. ¿Más intervenciones? No, pues pasemos a votar. ¿Algún voto en contra? ¿Cap? ¿Abstenciones? ¿6? ¿Y votos a favor? 15. Vale, pues queda aprobado el punto. Habíamos acordado pasar al punto 8, que está dictaminado en la Comisión de Salud y Políticas Inclusives. Es el dictamen de la propuesta de acuerdo de la Regidoría de Igualdad sobre el 25 de noviembre, Día Internacional de la Eliminación de la Violencia contra las Dones. La Comisión Informativa de Salud Públicas de Salud y Políticas Inclusives adoptar, aprobar el següent dictamen, que en la part dispositiva diu el següent: reconeixen la gravetat de la violència masclista com un problema polític de primer ordre de salut pública i com un greu atemptat als drets humans fonamentals. Assumir la responsabilitat en base a les nostres competències en el procés d'intervenció amb víctimes de violència masclista i defensar el principi de reparació en totes les seues fases. Tercer, alertar sobre l'augment dels assassinats masclistes i manifestar la preocupació davant de la violència vicària i davant del desemparament que pateixen els orfes i les òrfenes. Recordar que és necessari garantir que la igualtat de gènere i els drets de les dones com a element clau per a garantir la recuperació social i econòmica de totes les persones a nivell global. Defensar la necessitat de promoure accions globals consensuades que garantisquen la continuïtat de les polítiques dirigides a l'eliminació de les normes socials discriminatòries i el reforç dels programes de prevenció i lluita contra violència de gènere. Continuar implementant projectes i programes locals que garantisquen la igualtat de gènere en l'ocupació i suport a l'esperit empresarial de les dones com a mesures per a preservar la seva independència econòmica i previndre la violència de gènere. Manifestar novament la preocupació per les altes taxes d'ocupació temporal de les dones que, unit a la destrucció i la caiguda de l'ocupació, avertixen d'un perillós augment de la bretxa de gènere. Ratificar el compromís en el Pacte d'Estat contra la violència de gènere i recordar la necessitat de continuar avançant en el seu desenvolupament. Instar el Consell de la Generalitat i el Govern espanyol per incrementar en els pressupostos la dotació econòmica per continuar implementant accions que fomenten la igualtat de gènere i el rebuig de tots tipus de violència cap a les dones. Instar al Govern espanyol a que realitzi les propostes legislatives necessàries per a millorar i ampliar la protecció contra tot tipus de violència masclista. Convidar a totes les entitats i associacions locals a participar en el programa d'actes del 25N del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona i sumar totes les veus que clamen per un futur en igualtat. Intervencions? Final. Me toca a mí. La explique y después parles. Bueno, bona nit. La violència de gènere és un problema de caràcter públic perquè afecta a tota la societat en el seu conjunt. La violència de gènere
és una violació més flagrant dels drets humans que succeeix en l'actualitat, ja que atempta contra els drets a la vida, la integritat humana de les dones. Avui vinc a parlar de les dones que ja no tenen veu, de les dones que moriren, de les dones apallissades i matades per les seues parelles o exparelles, i també dels seus fills. El ficar-nos avui esta coseta així parla, és un projecte que parla sobre els fills que també assassinen els seus pares. Els seus pares també assassinen els seus fills i també és una violència. De normal, quan diguem que n'hi ha 37 dones que les han matat els seus homes, ens oblidem dir que n'hi ha 3 dones que han matat els seus fills que estan mortes però respiren. I això també ho tenim que tindre en compte. Els números són esgarrifadors. Jo no vaig a tornar-los a anomenar perquè no vull donar datos, perquè els datos eixen en la televisió a diari. Però sí que m'agradaria que totes les persones que estem així, perquè som les que podem parlar i som les que tenim el micro i tenim altaveu, que no parem de fer feines i treballs perquè no passe més desgràcies i que més dones muiguen a mans dels seus marits. En l'Ajuntament no parem d'estar en totes les coses que se manegen. Estem en el programa Biogen per la protecció de totes les dones que tenen allunyament. Estem en el programa LERCOP. Estem en les xarxes de municipis protegits. Estem en la mesa de seguiment d'escassos que tenim en el poble, on ens ajuntem totes les persones que treballen per a aquestes dones, que són, afortunadament, en què apareixen 42, són poquetes, comptant en el que, podíem arribar a tindre si no treballàrem més, pues, estan treballant perquè aquest número cada vegada siga més reduït. Aquestes són les que han alçat la veu i les que han demanat ajuda, però n'hi ha moltes encara que estan en casa sofrint les violències de les seues parelles, que per un motiu o altre no s'atreveixen a denunciar. I nosaltres estem així per ajudar. Tenim diners, tenim projectes i tenim les persones necessàries per poder-les ajudar. I m'agradaria que totes aquelles persones que me senguen se ficaren en contacte amb nosaltres, en serveis socials, la policia local, en la nacional, en qui vulguin, perquè tenen departaments especials per ajudar-les en tot allò que calga. I a més tenim el pacte d'Estat i el pacte de la Conselleria en el que disposem de diners per poder-les ajudar. Jo no vaig a dir res més. No sols dir-vos que esta coseta que ens han posat avui així és un projecte que han fet una mare que va perdre les seues filles en 2018 i se diu el latido de les mariposas. Ella va perdre les seues filles, una de 6 anys i una de 2. I un projecte que ve, realment este projecte ve de República Dominicana, que se diu el projecte del latido de les mariposas, pues ha fet, l'hem agarrat per a fer donar-los visibilitat. I ja està, no vull dir res més. La educació en respecte a la igualtat són la força per vèncer la violència de gènere. Gràcies. Més intervencions en aquest punt? Borja. Senyora alcaldessa, senyors concejales, bueno, como suelo hacer en muchas de las intervenciones relativas al 25N o al 8M, quiero recordarles que el concejal de Vox, cuando habla de temas nacionales, habla en representación de la mayoría de la ciudadanía del GMSI, ya que Vox ganó las últimas elecciones generales en nuestra ciudad. ¿Y qué es lo que piensa la mayor parte de la ciudadanía en nuestra ciudad a este respecto? Bueno, lo primero que pensamos es que condenamos evidentemente todo ataque violento ejercido contra cualquier persona con independencia de sexo, edad o ideología. Pensamos que se debe apoyar y fortalecer el marco penal y procesal vigente y endurecer penas de todo tipo de asesinatos y agresiones sexuales. Rechazamos evidentemente la colectivización que se hace donde se incluye a inocentes y culpables. Y finalmente,
reivindicamos los principios de nuestra civilización, que son los que nos han llevado a ese respeto universal del que hemos hablado algunas veces también en este pleno. Como saben también, muchas veces suelo leer con detalle sus mociones, suelo entrar a discutir o a valorar esas cosas que ustedes plasman en ellas, y normalmente, habitualmente, presentamos una alternativa, la única alternativa que se presenta en estos temas por escrito en este ayuntamiento, y así lo hemos hecho también esta vez. Esa alternativa se ha presentado por urgencia a la vista de que no había posibilidad de llegar a algún acuerdo ni de presentar enmiendas al texto que ustedes presentaban, y se les presentará la oportunidad de aprobarlo y de discutirlo al final del pleno. Espero que, dado el interés que tienen por el asunto, pues aprueben esa urgencia y tengamos oportunidad de discutir esas palabras que, por otra parte, yo ya les he leído. Muchas gracias. ¿Más intervenciones? Julia. Gracias, Marta. Bé, la violència masclista contra les dones i xiquetes és la violació dels drets humans més generalitzada a tot el món. A l'estat espanyol, 37 dones han sigut assassinades per les seues parelles o exparelles. Però jo penso que això no és soles, pensem moltíssimes dones que això no és soles la violència masclista que patim al país. Perquè si monem a les dades reals i en el que s'està lluitant que s'incloguen a aquestes dones, a dia d'avui n'hi ha 70 dones assassinades realment per violència masclista. A Espanya es va aprovar la llei de mesures de protecció integral contra la violència de gènere el 2004. Es va aprovar la llei per la igualtat efectiva de dones i homes el 2007. I 10 anys després se va firmar el pacte d'estat contra la violència de gènere i continua sense ser suficient. I vos vaig a ficar un exemple. La regidora d'Igualtat fa poc va dur a Mabel Lozano, que mos va dur un documental, que ese dia biografia del cadàver d'una mujer. I ahí mos parlava d'una dona prostituïda. Fa uns anys vam veure un altre documental de Mabel Lozano també, que ese día el proxeneta, que ahí parlaba de primera vez un proxeneta de cómo es todo el intríngulis de dins de los burdels y de cómo estos dones arribaban a España ilegalmente, engañadas, segrestadas, y se les trataba como se les trata, prostituirles y maltratándoles. Y una de las cuestiones que estuvo en tocha después de veure este documental al CAP és com no denuncien. I des dels governs i des dels ajuntaments, i com acaba de fer la nostra regidora, incitem a les dones a que denuncien, que és el que deguem de fer. Però no és prou. Perquè esta dona, la del documental, va denunciar el seu proxeneta. I sabeu on està? Enterrada. Esta dona, que estava baix la protecció de testic protegit, el seu proxeneta, que estava tancat perquè ella la va denunciar, està morta. Què mos diu totes aquestes lleis? Que fan falta més recursos, que fa falta que apretem més encara, perquè sí, ens estan matant. I sabeu què passa? Que estem fartes, que ja està bé, que per ser dona ningú té dret, ja no la és parella o és parella, sinó el loco que va i agafa una que va correguent pel carrer i la mata. Això és violència masclista a l'extrem de que ens costa la vida. Ja està bé de suportar i donar canxa al discurs del nostre company. Perquè evidentment que denunciem totes les violències. Però avui estem denunciant una que és una aberració, que és la violència masclista contra les dones. Crec que no hem d'aguantar ja res més. No és possible que mirem cap a un costat i que estiguin callades en aquests discursos. Jo no sé què mania i què odi
li teniu al feminisme, que sol es lluita i parla d'igualtat. I el feminisme no és ni de dretes ni d'esquerres, és de persones que creguem en la igualtat de les persones. I crec que algú no està ahí. Més intervencions, Isabel? Bona nit. Pues una i més anem a recolzar des del Partit Popular este dictamen i anem a denunciar i condenar rotundament qualsevol forma de violència que, per desgràcia, segueix produint un número de víctimes que cap societat democràtica i avançada hauria de tolerar. Massa són les víctimes d'aquest tipus de delicte i massa són les persones a les que deixa afectades d'una manera o una altra. Hem de lluitar per aconseguir que tota dona que estiga sent o hagi sigut víctima de qualsevol agressió masclista denuncie. Per això és precís aconseguir que les dones confien en les institucions, construint una millor xarxa de recolzament de víctimes. Han de saber que no estan soles i és per això que el nostre partit no dubtarà en recolzar totes i cadascuna de les denúncies envers la violència masclista o de qualsevol tipus. La realitat no pot ser ignorada i hem de comprometre'ns amb aquesta erradicació. Són molts els reptes per superar i que encara tenim que lluitar contra ells. I per desgràcia, l'actual crisi sanitària en la que estem immersos añadís encara més dificultats. Reiterem el nostre compromís per construir una societat més lliure i igualitària, on allò manat per la Constitució sobre la igualtat entre homes i dones es faci patent. Gràcies. Alguna qüestió més, Edgar? Ah, perdona, Palma. Gràcies, bona nit. Un año más cumplimos con nuestra obligación, porque no es otra que nuestra obligación, de trabajar por la erradicación de la violencia machista. Porque es una cuestión de calidad democrática, aunque a algunos les pese. Porque es una cuestión de calidad democrática en el momento en el que estamos hablando de garantizar el derecho a la seguridad, a la libertad y a una vida digna, que es lo único que pedimos hoy aquí. España es un país pionero, por suerte, en políticas públicas de igualdad y contra la violencia machista. Y la ley integral contra la violencia de género es referencia mundial y de eso debemos sentirnos orgullosos. En 2022 se destinarán 285 millones de euros en la lucha contra la violencia de género en los presupuestos generales del Estado. Porque es importante dotar de presupuesto para hacer políticas y dotar de personal. Pero es que es más importante todavía reforzar la educación, porque hay una cifra que es lo más preocupante, que es que un 20% de los jóvenes españoles niegan la violencia machista, cuando en 2019, hace tan solo 2 años, era un 12%. Eso significa que vamos en aumento. Y vamos en aumento porque hay partidos de extrema derecha que se dedican a utilizar su estrado, a utilizar su escaño, a utilizar su micro, a utilizar esa audiencia pública para hacer ese discurso increíblemente irresponsable de odio que niega la violencia machista, que niega la violencia de género, que siembra y divulga ese discurso de odio desde las instituciones. Es algo avergonzante a día de hoy. Y por supuesto que usted, Borja Revilla, presenta una alternativa a todos los 25N, porque de los 21 concejales que estamos aquí sentados, el único que niega que existe la violencia de género es usted. El único que se empeña en que las mujeres y los hombres no puedan luchar por la igualdad feminista es usted. Por suerte, creo que se equivoca en lo primero que ha dicho, que es en que representa a una gran mayoría de los vecinos y vecinas del Algemesí. Creo que está equivocado. Creo que la representación de la mayoría somos los otros 20, que sabemos que hay que seguir luchando año tras año para erradicar este tipo de violencia y que queremos ir más allá. Y no solo hablamos de violencia física, sino que hablamos de libertad y de igualdad. Porque por suerte, usted no ha tenido que sufrir la violencia machista,
pero estoy segura de que todas las mujeres que estamos hoy aquí sentadas hemos tenido que sufrir en algún momento ese machismo. Gracias. ¿Alguna cuestión más? Edgar. Gràcies, alcaldessa. Bueno, jo vull utilitzar el meu torn per a dues coses. La primera és, òbviament, com sempre, i com sempre faré, votar a favor de qualsevol cosa que erradique o intente erradicar, encara que siga mínimament, en el menor impacte, una situació que fa sentir absoluta vergonya de ser home. En segon lloc, vull utilitzar aquesta intervenció, la primera vegada en este plenari i última, que faré al·lusió a un xoc que el senyor Revilla sol fer quan es parla de violència de gènere sobre la meva persona. Com dic, per primera i última. Senyor Revilla, el passado mes de julio murió, dos dies antes d'este pleno, murió Albert Bandura. Albert Bandura és un dels psicòlegs socials més influents d'esta era i Albert Bandura hizo muchas cosas, se le conoce por muchas cosas, pero sobre todo por un concepto que, desgraciadamente, una palabra, desgraciadamente, la hemos escuchado últimamente en la televisión. Él habla en su teoría de que la mejor manera de aprender es mediante la experiencia propia. Él dice que si yo quiero aprender, por ejemplo, a jugar al tenis, lo mejor es que yo juegue al tenis, cosa que parece obvia. Pero él va más allá y probó empíricamente que la mejor manera de aprender si no puedo jugar al tenis es ver a alguien jugando al tenis. Eso se llama aprendizaje vicario. Y ese es el concepto exactamente al que yo hice alusión cuando dije que aprendiendo de otros, usted podía entender qué siente una mujer, porque obviamente usted no es una mujer. Por lo tanto, usted nunca va a tener la experiencia propia de aprendizaje. Y como usted nos demuestra cada día que habla que usted no aprende, la única manera de aprender es ver a alguien, que además no puede ser cualquiera, porque el aprendizaje vicario se basa en el modelo. Y el modelo tiene que ser, al menos, tiene que cumplir una de las dos características esenciales, que son que sea muy parecido a ti, cosa que en una mujer es complicado en su caso, o que sea muy relevante para ti. Por ejemplo, los niños aprenden sobre todo de sus padres. Y todo el mundo que tiene un niño sabe que la mejor manera de aprender de su hijo es con su propia conducta. Por lo tanto, como vuelva a aludir, y esto no es una amenaza, como vuelva a aludir en público, y dado que usted es político, figura pública, y yo también, a cosas que le acabo de explicar y que han quedado, creo, suficientemente claras, y sugiera usted alguna otra intención en aquello que yo dije en este plenario, usted va a recibir una notificación del juzgado. Porque no estoy dispuesto a que se juegue así con este tema. Espero que esta vez le haya quedado claro y que hable usted de lo que le ha dicho uno o lo que ha dicho otro. Porque este tema empieza y termina aquí o en los juzgados. Supongo que he sido suficientemente claro y gracias. ¿Más intervenciones? Borja. Señor Bresó, hablaré de lo que me dé la gana las veces que me dé la gana. Y por supuesto que hablaré de lo que usted hizo y de lo que defiende este gobierno. Lo que ven, señor Ejido, los jóvenes de esta ciudad es disculpen, vale. ¿Qué es lo que ven, señor Ejido, los jóvenes de esta ciudad? Lo que ven los jóvenes de esta ciudad es una grave disminución de la seguridad. Lo que ven los jóvenes de esta ciudad es un aumento importante de las violaciones grupales que son silenciadas por quien las lleva a cabo. Y lo que ven los jóvenes de esta ciudad y de otras ciudades es que ustedes son los responsables de estas políticas y de estas conductas. Así que, señor Ejido, en vez de preocuparse de discursos vagos, preocúpese de qué es la realidad y de qué es lo que ven los jóvenes a pie de calle. Gracias. ¿Más cuestiones, Julia? El que veu en els joves també és com el seu partit en declaracions públiques diu que és que en el seu partit hi ha dones quasi, quasi tan intel·ligents com els homes dels vostres partits. Borja, aquí pretens enganyar a ningú. Fica la pell de borreguet que vulguis. Però ja no les dones. La societat nostra, en vosaltres, estem perduts. Perquè manipular
Ahí sí que treballeu tots de deu. Tots. Encara no veus que això és de totes i tots? Encara no ho veus? Que mos estan matant. Que ens tenim que unir tots per a defendre que l'educació que hem rebut no és justa. L'educació que tenim és masclista. I això fa que se creguin unes persones superiors a les altres en tot. En tot, hasta el punt de matar. I això és l'única lluita, la de la igualtat en drets, que ja la tenim, però no és real. I ahí hem de ser radicals tots junts. No li van mitges tintes, perquè radical no és dolent. Radical és estar convençut de que la igualtat és un dret que és per a totes i per a tots iguals. I en això crec que és vint que estem així, anem a ser radicals en contra d'aquests discursos que ara mos vols disfressar que si els joves del nostre poble. Els joves del nostre poble veuen com gent com vosaltres continueu negant que n'hi ha violència masclista i continueu dient que nosaltres som més que vosaltres en cada acció i en cada pas que feu. Així que no enganya ningú. I ara en el seu vot tornarà a dir que vostè no creu que n'hi ha violència masclista. I també dirà que les dones no tenim els mateixos drets que els homes. Alguna qüestió més? Palma. Gràcies. Las mujeres tenemos casi tanta la misma valía que los hombres de Vox. Casi tanta la misma valía. Casi. Pero bueno, ojalá todo esto no existiera, no tuviésemos que discutir de estas cosas hoy. Ojalá fuera cosa del pasado, como estos partidos de extrema derecha. Pero lo cierto es que los años siguen pasando y cada año tenemos que denunciar que la violencia continúa en casa, en el trabajo, en las discotecas, en el colegio, en las parejas y en las rupturas. En la calle y en el día a día. Pero la revolución feminista ha llegado para quedarse, aunque haya quien le pese. Y nos importa todo, todo, hasta los detalles más insignificantes, porque para eso somos una sociedad democrática que exige cada vez más y mejor, más igualdad. Más igualdad para todos. Y no vamos a ser libres hasta que todas nosotras seamos libres. Sin dejarnos a ninguna atrás, defendiendo a las que están y a las que ya no están. Porque usted, y señores que defienden lo mismo que usted, no ha pasado miedo volviendo a casa un día por la noche. Porque no ha tenido que enviarle un WhatsApp a su amiga para avisarle de que ha llegado a casa sana y salva. Porque nos preocupa que si nuestras hijas salen de fiesta, sean violadas. Pero no nos preocupa que nuestros hijos lo sean. Porque nosotras hemos soportado y seguimos soportando que un señor nos roce en el autobús o en el metro. Porque nosotras soportamos que un extraño nos diga piropos por la calle o que nos persiga hasta casa. Porque somos nosotras las que cobramos menos. Porque somos nosotras las mujeres las que tenemos cada día que luchar por ser tratadas con igualdad. Para no pasar miedo, algo tan sencillo como para no pasar miedo, por cobrar lo mismo, por trabajar en los mismos puestos de trabajo, por poder acceder a la misma conciliación familiar. Pero por supuesto que ustedes dirán el mismo discurso una y otra vez, lo repetirán aquí arriba y abajo, y por desgracia calará en algunos de esos jóvenes de los que hablan, pero la violencia tiene género, tiene género. Y eso es innegable ya, no hay vuelta atrás. Y seguiremos luchando día a día para quitarnos esa lacra de encima. Día a día seguiremos luchando los 20 concejales restantes de esta corporación por conseguir que la lacra de la violencia machista sea una cuestión de pasado. Sea una cuestión pasada, que ya hemos evolucionado, pese a que ne piese. Pero aún así, quiero cerrar, por favor, con una última pregunta. Yo no acabaré nunca de comprender qué
problema tienen, qué inconveniente tienen en que las mujeres queramos trabajar junto con los hombres en conseguir la igualdad para todos y por todos. Gracias. Miren, quan uno té aquesta postura tan irracional, doncs és molt complicat arribar-li a fer entendre res. Per tant, anem a oblidar-nos d'ells, i jo aquí vaig a parlar a la ciutadania, perquè pense que en global doncs, traurem més trellat. I simplement m'agradaria fer una reflexió. Fixen-se vostès que tots els postulats que defensem l'esquerra i la dreta moderada, perquè la dreta moderada també existeix i també en moltes ocasions defensa aquests postulats, són per a aconseguir drets per a determinats col·lectius, drets que abans no existien, per a les dones, per al col·lectiu LGTBI, per als immigrants, col·lectius que generalment han patit discriminacions, desigualtats, vexacions en moltes ocasions també, i fins i tot en aquest cas assassinats. I ells no són res del contrari d'aquests plantejaments, és a dir, ells no són masclistes, ells no són homòfobs, ells no són xenòfobs, ells no són res de tot això, en el seu argumentari i en els seus discursos. Però ells plantegen un món en el que negant els ismes que estan a favor de la igualtat de tots els éssers humans del món, estan impregnant la societat d'un discurs que el que fa és portar-nos a l'altre costat. Que el que fa és portar-nos a la xenofòbia, a l'homofòbia i al masclisme. I aquesta reflexió és molt fàcil d'entendre. Jo no soy feminista, però tampoc soy machista. És que no n'hi ha una tercera opció? Que eres un pasota? Si no eres feminista, què eres? Si no estàs a favor de la igualtat del col·lectiu LGTBI, on et posiciones? És molt difícil, no?, tindre una postura intermitja de bueno, mientras no me molesten, no? Això, quin compromís polític és això? I com en el fons sí que estan en l'altre costat dels sismes, del masclisme, de la xenofòbia, totes aquestes coses, doncs se'ls escapen perles en les seues intervencions quan se fiquen un poc nerviosets i entonces qui parla és el subconscient com està que ha apuntat Palma o que ha apuntat Júlia. Claro, es que en Vox tenemos mujeres que están casi tan capacitadas como los hombres. Y esa es la realidad. Y ellos pueden decir misa. Porque claro, no queda bien para un grupo político, para un partido político, para un portaveu, decir que no está a favor de la igualdad de la dona. Eso no va a escribir en la vida en un programa electoral. Pero yo le voy a hacer una pregunta al señor Revilla Fontemps. Y pues usted está a favor, a vostè li pareix bé que dos homes es casen i adopten un xiquet o tinguin un xiquet, o dos dones es casen i tinguin fills? I no me la va contestar. Per què no me la va contestar? Perquè la seva veritat és incòmoda per a la majoria. I al final ells també volen boig. An inconvenient truth, no? Es diu el llibre d'Al Gore sobre el canvi climàtic. Pues això és el mateix, una verdad inconvenient. Una veritat inconvenient. I és la reflexió que té que fer la ciutadania quan va escollir la papereta. Evidentment que cadascú que es cuiga la que cuiga, no me faltava, d'això es tracta la democràcia. Però, claro, volem estar en mans de governs que pensen així? Que no tenim filles i cosines i germanes i mares i abueles? I no tenim amics, cosins, tios que són gais o dones, amigues que són lesbianes, no en tenim, o transsexuals o el que siga, no podem que visguin la millor vida possible, igual que nosaltres? Doncs ells sembla que no. I això és la reflexió de fons que s'ha de fer la ciutadania quan va a votar aquests partits. Perquè terme mig no n'hi ha. O estàs en un costat de l'isme o estàs en l'altre costat de l'isme. Al mig no pots estar. Dit això, passem a votar. Algú vota en contra? 1. I vots a favor? 20. Molt bé, doncs pareix bé que aprovem el del guardó i acabem, si no podem publicar. Vale, en el punt número 6, dictaminat en la Comissió Informativa de Cultura, Educació, Joventut, Esports i Mitjans de Comunicació, hi ha el dictamen de la proposta d'atorgament del guardó d'honor de la ciutat GMSI 2022.
La proposta de la corporació de les associacions, centres educatius, grups municipals i guardonats a títol individual, atorgar el guardó d'honor de la ciutat d'Algemesí a títol individual a Xavier Richard Peris per haver esdevingut la referència inexcusable de l'ensenyament i la interpretació d'aquest instrument i el seu principal ambaixador i, sense dubte, un dels principals artífecs de la universalització que ha experimentat la dolçaina en les últimes dècades. Intervencions? Pere, com a proposant. Bé, bona nit a Trevega. Estem en el plenari de novembre i, com sempre, en el plenari de novembre es correspon arribar al punt del guardó d'honor d'enguany. Crec que tots estarem d'acord que els guardons d'honor sempre han sigut gent que se ho mereixia i, una vegada més, la proposta que ha eixit guanyadora enguany és per a fer-nos sentir orgullosos de la gent del nostre poble i entendre que realment és una molt bona proposta i molt merescuda. Xavier Richard Peris és, com ja s'ha llegit en el text del dictamen, un referent al món de la dolçaina i una persona implicada des de sempre en tota la seva vida en eixe món. És professor titular de dolçaina en el Conservatori Municipal de Música de José Iturbi, ha estudiat en Barcelona i en València, ha sigut professor i director de l'Escola Municipal de Tabal i Dolçaina d'Algemesí des de pràcticament tota la dècada dels anys 80, des del 80 fins al 89, ha participat en nombrosos enregistraments del seu instrument, ha col·laborat en moltíssimes poblacions del nostre poble, del nostre territori, recuperant tradicions, com ho ha fet en Xàtiva, en el Corpus o en Tarragona, també fora, i per suposat sempre ha estat en les festes de la Mare de Déu de la Salut i ha sigut un dels més grans participants en el CD que en 2020 editàrem conjuntament l'Escola Municipal de Tabal i Dolçaina i l'Ajuntament de Música, Tradició i Patrimoni, la Festa de la Mare de Déu de la Salut, que per cert, per culpa de la Covid, se va tindre que aplaçar la presentació a la Mare de Déu d'enguany. Suposo que tots ens sentim orgullosos de la seva trajectòria i li agraïm l'esforç que ha fet per la música, per la tradició del nostre país i per el nostre poble. Moltes gràcies i enhorabona a Xavier Richard. Val a dir també, per acabar, que està d'enhorabona la dolçaina en el GMSI perquè, a més del guardó d'honor nostre que rebrà el 20 de gener, la Mancomunitat de la Ribera ha triat per a concedir el guardó d'enguany a l'Escola Musical de Tabal i Dolçaina del GMSI, acte que es farà el dia 18 de desembre en el Teatre Municipal. Enhorabona a Xavier en primer lloc, a l'Escola de Tabal i Dolçaina i a tots els dolçainers que tants n'hi ha en el GMSI, endavant en la seva feina i moltes gràcies. Molt bé, Edgar. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, què significa ser mereixedor del guardó del nostre poble? Jo entenc que ser mereixedor és ser un gran expert o experta, ser un referent, ser un mestre del nostre poble, ser un acadèmic també, i ser una persona referent per a tota la ciutadania, una persona de les que crea tendència, de les que crea escola. Però tot això jo crec que no és el més important per a ser mereixedor del nostre guardó. Jo crec que des del meu punt de vista la diferència
entre les persones que ho mereixen i aquelles que tal volta no, no és el ser, és el sentir. El que diferencia a Xavi, des del meu punt de vista, és la emoció que transmet quan parla del seu poble. Jo recordo en el museu, recordo perfectament les paraules, però sobretot recordo l'emoció que el mestre va mostrar quan parlava presentant el CD de Música, Tradició i Patrimoni allí en el museu, i aquest sentiment en les seves paraules de pertenença, però també de germanor, de sentir-se únic, però també part d'un poble, i preocupar-se per allò que passa en la nostra festa, per allò que passa així, és el que des del meu punt de vista diferencia a Xavi Richard de la resta de persones que podien estar, diguem, en la ment a l'hora d'atorgar un guardó com aquest. Jo voldria simplement, bueno, els meus companys saben que ens hem molt feliç per aquest guardó, però jo crec que jo voldria donar-li públicament les gràcies de tot cor perquè per a mi és un absolut honor formar part de l'Ajuntament que li va atorgar a Xavi Richard el guardó de la ciutat. Moltíssimes gràcies i enhorabona, mestre. Alguna qüestió més? Borja? Vale, a veure si arribem al final de l'exposició. Vale, avui el que es ratifica és el resultat d'unes votacions prèvies que s'han fet en els mesos anteriors, que com bé ha dit el regidor proposant, es fan amb partits polítics, associacions i altres entitats. En aquest cas, la candidatura elegida és la candidatura impulsada per l'equip de govern i el guardonat ho és, com bé s'ha dit, per la seva maestria en el ús o amb la dolçaina, que és un instrument propi. Per tant, donar-li l'enhorabona en primer lloc. I en segon lloc, aprofitaré aquesta intervenció, com he fet en altres intervencions referides al Guardó d'Honor, per fer la vista enrere i recordar d'alguna manera i homenatjar aquelles persones que feren possible els inicis de l'Escola de Tabal i Dolçaina i que han fet possible que avui en dia tinguem o puguen haver eixit aquests talents, alguns dels quals ens van deixar fa poc a una edat centenària. D'altra banda, també recordar al guardonat que el guardó és una responsabilitat, en el seu cas com a ambaixador, en un moment en el que es fa un ús polític de les tradicions i que es tracta d'exportar o de copiar aquestes tradicions en llocs en els que no són propis, el guardar aquestes xicotetes particularitats que estem intentant de, en alguns casos, recuperar o impulsar, és també una responsabilitat i una part important de la seva tasca a partir d'aquest moment. Finalment, reiterar la meva enhorabona i dir que recolzarem el dictamen de la comissió. Gràcies. Més intervencions? Lorena? Gràcies, alcaldessa. Bé, a veure, hem d'estar molt orgullosos i orgulloses de tindre així al Xemesí un gran referent i un pioner com ha sigut, com és Xavi Richard, en un instrument que ens dignifica i ens identifica als valencians i les valencianes i en especial als alxemesinencs i alxemesinenques. I això és un orgull que no ens cap, no? dins de nosaltres. I per tant, el nostre vot és a favor i és d'una forma molt entusiasta. Cal a dir tota la passió en la que ell ha estudiat, ha recuperat aquest instrument i ha transmès la seva història i la seva forma d'ensenyar aquest instrument. D'aquesta forma, el que ha fet i el que està fent i continua fent Xavi Richard és
estimar i desenvolupar la cultura del País Valencià. Nosaltres estem contents i contentes i, conforme he dit, Pere, el nostre vot serà a favor. Gràcies. Juan Enrique. Gràcies, Marta. Pues, vista la proposta de les associacions i col·lectius de la ciutat, donat que és un procediment democràtic que fomenta la participació de tots, pues no podem més que recolzar la proposta i felicitar el guardonat des del Grup Popular. Nosaltres recolzarem també aquesta proposta. Gràcies. Alguna intervenció més? No, pues bueno, simplement des del Grup Socialista sumar-nos a les felicitacions a Xavi. Crec que és un guardó sobradament merescut, que va a reconèixer la seva trajectòria com a dolçainer i com a exportador d'un dels tresors més grans que tenim en el nostre municipi, que és la música de la dolçaina. I com bé ha apuntat abans Pere, el regidor de Cultura, doncs és doble l'alegria perquè l'Escola Municipal de Tabalí d'Olsaina rebrà també el Guardó d'Honor Comarcal de mans del president de la Mancomunitat en dia i hora que encara està per decidir, però que segurament serà així en el GMSI, també l'acte. I en fi, doncs estem d'enhorabona, enhorabona a Xavi, enhorabona a l'escola i gràcies a tots per donar suport unànim a aquesta proposta. Dit això, passem a votar-la. Vots a favor? Molt bé, queda aprovada per unanimitat. Passem al punt 20, en el qual donem compte de les resolucions de l'alcaldia de la número 2.276 a la 2.519, corresponents als mesos d'octubre. I en el punt 21, dictaminat en la Comissió Informativa d'Economia, Règim Interior i Personal, hi ha el dictamen mitjançant el qual donem compte de l'execució pressupostària corresponent al tercer trimestre del 2021. Tenim una moció en el punt 22 per despatx extraordinari. La moció la presenta el grup Vox en motiu del 25 de novembre, Dia Internacional de la Eliminació de la Violència contra la Mujer. La proposta en la part dispositiva diu el següent: condenar tot ataque violento ejercido contra cualquier persona con independencia de su sexo, edad o ideología y apoyar y fortalecer en el marco penal y procesal vigente para endurecer las penas a todo tipo de asesinatos y agresiones sexuales. Segundo, rechazar la colectivización y victimización de las mujeres, así como la criminalización del hombre por el mero hecho de serlo, y defiende a mujeres, hombres e hijos frente a todo tipo de violencia, tanto física como psicológica, incluida en esta última la producida por las denuncias falsas. Reivindicar los principios y fundamentos de la civilización occidental basada en el respeto a la dignidad de las personas y en la igualdad entre hombres y mujeres frente a culturas que tratan a la mujer como un ser inferior al hombre. Borja, ¿justificas la urgencia? Sí, como bien les he explicado antes y con motivo del 25N, ante la posibilidad de no poder llegar a un acuerdo o presentar enmiendas para obtener un texto único, hemos optado por presentarles, por urgencia en este caso, esta propuesta de moción, que es la propuesta que representa las opiniones que antes les he explicado. Gracias. Vale, pues pasemos a votar la urgencia. ¿Vots a favor de la urgencia? 10. ¿Y vots en contra? 11, pues no es tractará hoy y pasemos al punto 23, precs y preguntes. Paraules. José Javier, Emilia, Alexis. Vale, pues José Javier. Bé, simplement una pregunta al regidor de personal. A principis de mes se va suspendre el procés selectiu per a la provisió de 4 places d'oficial en el cos de la policia local i en la resolució s'indicava pues, que se suspenia fins a que se considerara oportú. Ni se justificava la motivació ni tampoc se donava peu a quan podria ser oportú. Simplement si ho pot aclarir. Gràcies. Li explique, simplement va ser un error perquè en un principi, com bé ara està observat, tenim uns temes més importants dins la policia, que és la convocatòria d'oficials. No és que no la necessitem, però primer necessitem tenir agents per a poder tindre oficial. I si a més dins de les urgències que tenim observem que este mes que entrem o l'altre serà allà en els 6 que tenim ara aprovat recentment a l'IVASP, necessitem més agents que oficials. Per tant, se va canviar l'ordre de les convocatòries. No n'hi ha cap motiu més. Emilia?
Sí, mi pregunta o ruego, como lo estime, es para Rafa, concejal de Deportes. Sí, Rafa, simplemente es una... A ver, las pistas de baloncesto que se repusieron en frente de las Monjas de Santana, que se repusieron los tableros y demás a consecuencia de la violencia que se utilizó por quien sea, porque no se ha sabido quién era, se retiraron la parte de arriba de los paneles de hierro porque estaban pues muy perjudicados. Mi pregunta es, ¿está previsto reponerlo pronto? Porque como ahora ya tenemos también el carril bici, es más fácil que el ciclista que pase por ahí se lleve un balonazo sin querer de los que estén allí jugando o practicando, y por tanto es algo que merece la rapidez y darlo, hacerlo en plazo breve la reposición. Gracias. Sí, Emilia, está previsto hacerlo pues este mes o lo antes posible. Lo que se está reparando hasta ahora son la mayoría de la valla que estaba sacada por eso, por la violencia, por el vandalismo, que poco a poco se ha ido reparando conforme hemos podido. Pero sí, de hecho creo que la gran parte de la valla ya está toda reparada, no sé si toda, pero la gran parte. La parte alta supongo que del lateral, que es donde están las canastas. La parte lateral, sí. Esas, si no están ya, estarán dentro de nada. Alexis. Gràcies. Un prec i una qüestió. El prec, a veure si pogués ser el calendari que s'envia a l'Ajuntament en el Berca cada any, a principi de l'any, indicant els dies de recollida. A veure si podíem valorar la possibilitat de la recollida selectiva, que només es fa en una zona del poble, separar-la del calendari d'alguna manera, fer-ho arribar a banda a la gent, perquè és que avui, aquest estiu mateix, me digueren que continuaven tirant el cartó a la porta fora de la zona, perquè ells, la gent llitja en el cartonet que ese dia toca cartó i ho tiren a la porta i la gent passa, sí que ho tiren, però és que la gent no li pega la volta i la qüestió és si podem evitar això, pues, és que hi ha molta gent tirant el cartó i se'n va al fem normal. No, que és una tonteria, però és que la gent cau en això. Ja, però... És... Vale. Si podien valorar... I quant a la qüestió, si podien informar-nos com està la qüestió de la compra de la casa per ampliar l'espai de serveis municipals. Podien... No. El dia. Com està fent? Pues el tema de la casa del Dial, el procediment queda suspès per un problema en la presentació de documentació en la licitació. Només s'ha presentat una casa, una proposta, i ja que hi ha problemes en la presentació dels documents, entonces, pues estem en vies d'intentar subsanar-ho. De totes formes, quan tinguem algo clar en alguna comissió, pues ho contem, sense problema. ¿Vale? Per part de la ciutadania, alguna qüestió? Molt bé, doncs, a la sessió, gràcies i bona nit.